sent? No se sent? Se sent? Sí? Perfecte. Doncs bé, bon vespre, benvinguts, benvingudes. Avui el Fòrum de Debats, entitat amb 33 anys d'història amb l'objectiu de promoure el pensament crític des del pluralisme temàtic i ideològic, inaugura la temporada 2023-2024 amb un acte emmarcat en els actes organitzats amb motiu del Dia Mundial de la Salut Mental. Va ser el 10, però durant tot aquest mes es van fent activitats, evidentment, que no es poden pas fer totes en un dia, i actes aquest any coordinats, com potser la majoria dels assistents ja saben, per la Taula de Salut Mental i Addiccions d'Osona. El tema proposat, malauradament, és de la màxima actualitat, perquè afecta cada vegada més gent. I el títol, com les pantalles devoren els nostres fills, ja ens indica de què tractarà. I podem observar com s'ha anat convertint en una qüestió que preocupa un sector cada cop més ampli de la societat, que encara, i tot i així, encara topa amb incomprensions difícils d'entendre, com suposo que ja se'ns parlarà avui. Com que m'he proposat ser breu, penso que dir-ho si puc, tenim el privilegi de comptar avui amb un dels especialistes de referència sobre aquest tema, com és Francisco Villar. Tenim aquí a la dreta, al centre de la taula. Doctor en psicologia, psicòleg clínic, especialitzat en prevenció de la conducta suïcida d'infants i adolescents, etc. Desenvolupa la seva tasca, això ja ens en parlarà després la Judit, suposo, potser, desenvolupa la seva tasca principalment des de l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona i també com a docent de les universitats Abat Oliva i l'Autònoma de Barcelona. A més, en aquest full, hi ha hagut el problema que hem fet curt d'aquests fulls, però suposo que molta gent d'aquest full, en aquest full ja expliquem una mica el contingut de la xerrada i també el currículum del conferenciant. Demano disculpes per la gent que no l'ha pogut tenir perquè hi ha hagut més gent de l'habitual, diguem. Per tant, doncs bé, ha publicat també dos llibres sobre aquestes qüestions, el darrer dels quals presentem avui aquí com a primícia, el trobeu allà a l'entrada de la sala, i que du el mateix títol, aquest últim llibre que ha publicat, que la conferència. Qui en vulgui adquirir un exemplar o fer-n'hi alguna ullada ho pot fer quan acabi l'acte, per exemple, tranquil·lament. Li vull agrair públicament la seva amabilitat, la seva excel·lent predisposició, no és una cosa que digui ara protocolàriament, sinó amb tot el cor, amb tota la sinceritat, perquè és així. Sempre que hem parlat s'ha mostrat extraordinàriament amable i de seguida, amb la gent que ha parlat, i ha contactat, va acceptar la nostra invitació dels organitzadors per ser avui a Vic, malgrat les seves múltiples ocupacions, que em consta que no li falten pas. Moltes gràcies per haver acceptat la nostra invitació. I no m'estenc més, tal com he promès solemnement de fer, perquè en la presentació de l'acte i de la conferenciant ho farà molt millor Judit Pons, que la tenim aquí a la taula, a l'altre cantó, que és infermera de salut mental al Consorci Hospitalari de Vic i a qui agraeixo també la seva col·laboració i li cedeixo la paraula. Quan vulgui, sí. Aviam, sí. Gràcies, Joan. Bé, sabeu, aquest és, com molt bé ha dit, és un dels actes que celebrem entorn del Dia Mundial de la Salut Mental, que va ser el passat 10 d'octubre, i tots aquests actes som una comissió dins de la Taula de Salut Mental i Addiccions d'Osona, que són diferents entitats que intentem promocionar la salut mental. Aquest any vam agafar aquest lema de la salut mental en l'era digital perquè ens va semblar que hi havia reptes, hi ha fortaleses, hi ha moltes dificultats amb tota l'era digital i ens va semblar interessant amb el fòrum de debats de poder comptar amb el doctor Villar. Ja ho ha dit en Joan, és psicòleg clínic, és doctor en psicologia,
coordina el programa d'atenció a la conducta suïcida en menors de l'Hospital Sant Joan de Déu. A part del llibre que avui presenta, també va escriure un altre llibre que és Morir abans del suïcidi, que és el suïcidi de l'adolescència, i no m'estenc més, perquè a part de la dilatada experiència a nivell professional i acadèmic, també té experiència pràctica, perquè és pare de 4 fills. Llavors, segur que tots els coneixements ens els porta a la pràctica, quan vulguis. Pare preocupat de 4 fills. Moltíssimes gràcies per la vostra amabilitat. Jo crec que el millor que he fet ha estat, sí, efectivament, no posar cap oposició. O sigui, crec que em van dir, escolta, vols venir a Vic? I vaig dir sí, i després, però bueno, no t'hem explicat res. Dic, bueno, és igual, sí. I és que ha estat tot, o sigui, molt fàcil. És un plaer parlar amb tothom amb qui he parlat, o sigui, que molt d'agraïment per l'acollida que m'heu fet, i s'han acabat les alegries. A partir d'ara començareu a veure-me una miqueta emprenyat i jo crec que acabarem emprenyats. Espero que ens emprenyem tots i que després discutim una miqueta, perquè jo soc pare de 4 fills i els meus fills no tenen cap tipus d'accés a les pantalles perquè els hi he tret. No és una qüestió de que, ostres, quina visió que tenia aquest home i tal, que ho veia, que les dificultats que podrien tenir. No, li vaig tenir que treure, perquè no ho sabia. I totes aquestes coses, sent psicòleg clínic i tan preocupat per el problema de l'adolescència, no les sabia. O sigui, se m'havien passat. Llavors, en el moment en què ho vaig veure, en la meva pràctica clínica, que era ja una evidència, que ja deies, però és que això no pot ser, i vaig voler fer una miqueta com de recerca també en aquest àmbit, i em vaig trobar que tot estava publicat. Podeu imaginar l'ensurt, no? Llavors, si algú té una miqueta una cosa de dir, ostres, és que això que està dient aquesta persona és que m'incomoda perquè jo ja li havia posat els fills, que sapigueu que us entenc perfectament, però amb l'agreujant de que jo soc psicòleg clínic infantil, o sigui que se suposava que ho hauria de saber. Us he organitzat la xerrada, és molt ràpid, una pinzellada molt ràpida, perquè si no sembla com que Déu, una miqueta com es relacionen les pantalles amb els diferents àmbits relacionats dels nostres joves. Quan poso les sofistes al servei de la indústria, vull dir la part del sofisme més dura, era per no posar mentiders directament, però que sapigueu que va la cosa per aquí. Unes conclusions i unes recomanacions. Si no arribem no passa res, estic molt més interessat en parlar amb vosaltres després que el que jo una miqueta us presentaré d'entrada. Però si us sembla, comencem. Comencem per el que ja havia publicat, les coses que jo em vaig una miqueta com impactar. Jo aquest llibre que veieu aquí, de la fàbrica de cretinos digitals, us recomano molt fermament. Aquest és el que a mi em va posar amb acció, el que em va posar de l'emprenyament que tenia, que em va fer començar a fer les declaracions que feia i que va promoure que em pogués escriure aquest llibre, perquè quan el vaig llegir jo pensava que era ja com jaque mate, no? O sigui, ja està, ja ha sortit aquest, ha dit tot això, 1085 referències bibliogràfiques en què ens explica com es relaciona això, et fa històries ja fins i tot des de la televisió, estudis de com això interferia amb la vida familiar, i doncs ja està, no s'ha de dir res més. Però quan comences a llegir-ho, comences a notar com aquella emprenyamenta que té ell, o sigui, una espècie com de ràbia que està passant factura, és un neurocientífic de molt prestigi, i com l'han anat com destrossant, no? Des del món de la publicitat, des dels lobbies, des de... Ostres, i feia com ràbia, no? O sigui que aquest és el que em va commoure a mi i el que em va posar en acció. El que està a dalt, el de demència digital, és de 2013. O sigui, és impressionant. O sigui, en 2013 ho abordarem una miqueta més endavant, però ja es parlava de demència digital. Ja us explicaré una miqueta més. Però aquest no va ser el que em va activar perquè vaig arribar per via d'aquest. Informes que us recomano. Només us recomano aquests dos. El de Sapiens Lab és brutal, l'abordarem una miqueta més ara, i l'informe llarg de la UNESCO. L'informe llarg. Són 450 pàgines, crec. Hi ha un resum de 25. No feu cas dels resums. No llegiu resums i quan mireu informes, si és possible, no mireu la part de conclusions ni la de recomanacions. Mireu la part metodològica i resultats. I les conclusions les extraieu vosaltres amb el que vosaltres llegiu. La era del capitalisme de la vigilància és
una barbaritat, o sigui, és fantàstic. És un llibre fantàstic. Aquest, si hagués començat per aquest, jo crec que no m'hauria mobilitzat, perquè sembla com que et poses com a sospitar, no? Sembla com que hi ha una conspiració estranya al món i llavors dius, bueno, tampoc serà per tant, no? Perquè a mi quan em van tocar quan em van tocar el que em fa mal, que són els nostres petits, no? Perquè això del capitalisme i la vigilància, que ara entrarem, ja veurem, que bueno, tampoc no volen acabar amb la meitat de la humanitat, només volen vendre'ns coses, ¿vale? Tampoc és tant. ¿Vale? I us deixo un parell de periodistes, que de vegades els periodistes d'aquesta investigació fan una miqueta una aproximació més fàcil. El de la civilització de la memòria de Pez és de 2019, prepandèmia, i el del valor de l'atenció està molt bé. Està molt bé, el que passa és que al final amb això de l'storytelling aquest que diuen, no, que no, t'explico la història i llavors t'enteres de les coses perquè t'explico una història llarga. I de vegades, o sigui, a mi no m'espanten. Aquest de l'era de la vigilància són 700 pàgines, però 600 pàgines de canya. L'altre són com 400, però ostres, estàs tan gran que dius, bueno, digue'm alguna cosa, ¿vale? Però són fàcils de llegir i són recomanables. A nivell de filosofia teniu tota la línia última de Byung-Chul Han, aquest autor el coneixeu, no els us presentaré, és una meravella, o sigui, com em descriu la societat en la que estem ara mateix i com fa l'abordatge del que està passant amb lo digital, és fantàstic. I us deixo un parell de psicòlegs també. Què vol dir amb això? Està tot escrit. És que estava tot escrit ja. Estava tot escrit i molt d'això abans del març del 2020. Comencem amb aquest, ¿vale? El capitalisme de la vigilància. El que ens estan dient aquí és que, o sigui, que les tecnològiques, el que ara ja sabem tots perquè els han denunciat als Estats Units, 41 estats, per el que fan, no? Que és que una miqueta fan de via de negoci l'excedent conductual, o sigui, que és el que aprenen de nosaltres. Abans la publicitat es dedicava a intentar conèixer com era l'ésser humà per intentar posar-li coses que li agradessin, i ara ja no, ara ja han arribat a un nivell que és brutal, o sigui, per qualsevol que sigui psicòleg és una barbaritat. Aquesta rateta que poso no és que siguin unes rates ells, és la rateta de Skinner, perquè sempre tenim una miqueta com la referència aquesta, no? D'una persona de Skinner aconseguint que els animals facin coses que ell volia fer, no? Que es diu modificació conductual. Això és el que ens estan fent ara, una miqueta. Sí? Ja no saben només el que a nosaltres ens agrada perquè nosaltres li donem tota la informació, sinó que saben, quan posen un estímul amb una població de milions, perquè les seves eines són brutals i la seva autorització com per dir, bueno, sí, t'autoritzo perquè facis un estudi amb mi, és nul·la, és aquella llistat de coses, acceptar o no acceptar cookies, i tu dius, bueno, doncs accepto perquè si no entro, doncs ja està. Ja has signat el consentiment informat. Llavors estan fent aquests experiments que són fantàstics des d'un punt de vista tècnic. Aconsegueixen portar-nos a estar més hores allà i aconsegueixen portar-nos a voler o desitjar coses que d'entrada no desitjaven. I parlen d'una cosa molt interessant, que és l'instrumentalisme aquest, el poder, o sigui, fer objectes de venda predictius. És com que jo això no et preocupis perquè faré que li agradi a la gent. ¿Vale? Com que tot això és una miqueta com, ostres, que parant a tot això, no? Sembla com que acabarem allà amb un barret de tal. Això no m'hauria de mi, no em commou com molt o no m'hagués posat en l'acció. Però és interessant, perquè tot això que fan no els importen les conseqüències. Perquè al final sembla una miqueta com que si et fan una biòpsia, no? Et fan una biòpsia i treuen una miqueta de cèl·lules per analitzar-les per veure com està. Vale, però és que els interessa la continuïtat. Llavors no paren de treure. I al final el que s'hi troben és a gent sense vida, perquè tot el temps que tu estàs aquí no estàs visquent. Vale? Clar, tampoc és que ens ajudin molt a que no siguem una miqueta paranes, perquè clar, nosaltres veiem que el 89%, o sigui, 9 de cada 10 recursos digitals generats perquè els nostres joves aprenguin, vigilen els nostres nanos, els vigilen més enllà de l'activitat que estan fent i més enllà de l'escola. I si això t'ho diu la UNESCO, tu dius, ostres, potser sí que hi ha alguna cosa d'això que va una miqueta per nosaltres. Només el 16% dels països garanteixen la privacitat dels nostres nanos. Només el 16%, però després amb un anàlisi d'aquest 16% tampoc ho aconsegueixen. O sigui que ni el 16% d'aquests de països que fan un intent, que fan una legislació de protegir la integritat dels nostres nanos, ni aquests ho aconsegueixen. Sí, entro directament una miqueta en matèria. Vale?
entro a la part del desenvolupament. Comencem ja amb el que a mi sí que em commou i em preocupa molt. Aquest home d'aquí és Piaget. Piaget hi ha molts que el coneixereu i podeu entendre que molts pensareu, home, segurament té fotos més dignes, no? I sí les té fotos així molt acadèmiques, molt serioses, però per alguna raó em sentia identificat amb aquesta, no? Perquè sembla com que, suposo que serà algo de masoquisme, no? De dir, m'ho imagino dient, però si t'ho porto dient des de segon de carrera, no? O sigui, que s'està rient de mi, no? O sigui, com pot ser que el teu tal, no? Per què? Perquè què sabem de Piaget? Sabem que el nano fa un procés de desenvolupament, que el nano quan neix, quan és un bebè, es relaciona amb el món d'una forma sensoriomotora. Què vol dir això? Que un nano, per què comença a caminar? Pues per una cosa tan senzilla com que s'avorreix. Com que els estímuls que l'envolten no tenen ja s'avorreix, ja no... I llavors què fa? Fa una proposta al món. No se sent? M'apropo més. Aneu avisant. Li fa una proposta al món. Llavors el nano diu, ostres, doncs em moc. I el món què li dona? Li dona estímuls nous. O de vegades veu un estímul una miqueta allà allunyat i llavors, ostres, allà que hi ha, no? La curiositat aquesta, i s'adreça cap a allò, no? Cap a aquest objecte. Quan jo faig aquesta relació amb el món, començo jo a fer tot això que té a veure amb la integració d'estímuls, no? Perquè quan tu veus a un nen que fa els cubs aquells, o sigui, és que està integrant tota la part sensoriomotora, visual, el tacte, la pressió que té que fer, l'alçada, està fent física en aquell moment. Física, en realitat, el soroll mateix, sí? Està fent proves. Si tu a un nano li poses una font d'estímuls continuats amb un potencial que és impossible d'abarcar amb la vida real perquè res és tan estimulant com els estímuls que et donen la pantalla, s'ha trencat això. S'ha trencat aquesta relació amb el món. El nano perd incentiu per fer propostes al món. Si el nano no té l'incentiu de fer propostes al món, ja s'ha aturat. Sí? Què tenim aquí? Tenim una cosa, tenim un nen que té que fer una negociació perquè està en un cotxe o en un transport públic allà esperant arribar i s'inquieta perquè no vol, perquè és una situació que s'avorreix, que està i comença amb allò de quan arribem, quanto falta llegar, intentem distreure'ls. Tot això és entrenament. Tot això és entrenament d'això que diem de la tolerància al malestar, de la tolerància a l'espera, perquè són eines d'afrontament de la vida futura que tenen que veure amb un procés d'entrenament. Tu després a la vida adulta, amb els adolescents, quan veus els criteris que fan els psicòlegs per entrenar aquestes coses, és que és d'una simplesa que dius, no, és que aquest nen no té temps a l'espera. Llavors què fem? Doncs un entreno. Un entreno què? Amb temps a l'espera. I en què consisteix? Que esperi primer 5 minuts, després que aprengui a esperar 10 minuts. T'imagines, no? O sigui, nosaltres li prenguem totes aquestes oportunitats que li dona la vida quotidiana per poder desenvolupar tot això i després li fem una espècie com de pacte d'intentar dotar-li d'aquests recursos que han estat buidats amb ell. Sí? Quan un nano s'avorreix, fa una proposta al món, sempre. La capacitat d'un objecte d'entretenir-te és inversament proporcional a l'esforç que tinc que jo fer per fer ús d'aquest objecte. Llavors, si jo només tinc un pal, el que tinc que posar jo del meu cap és moltíssim, perquè tinc que fer d'aquest pal una llança, una vareta màgica, tinc que fer jo treball mental per poder fer d'això algo divertit i entretingut. Quan jo tinc una pantalla davant amb tot això, s'ha acabat. S'ha acabat tot això. Sí? I s'ha acabat sobretot la passivitat. Jo estic menjant i no vull menjar, no vull estar allà, no vull estar sotmès amb això. Té una pantalla davant. Ni estic menjant ni estic fent res. Ni estic fent el procés de negociació. Què ens diuen? Els forenses són persones que són especialistes en una cosa específica. Llavors, una persona que porta 20 anys descarregant camions és un forense de la descàrrega de camions. I un jutge li diria, escolta, aquesta persona em diu que descarregant camions s'ha fet aquesta lesió. Això és possible? I aquesta persona que porta 20 anys et diu, mira, altres lesions sí, però aquesta no, perquè és un expert en això. Les dones que cuiden dels nostres petits en les guarderies de 0 a 3 anys, aquestes són forenses de la situació que veuen. I aquestes dones, si t'estan dient, escolta, porto 20 anys veient nens i aquests nens ara no tenen llenguatge, no miren a la cara, no atenen, tenen un retras amb la socialització. Si aquestes dones t'ho estan dient, això és una informació superútil.
Això no val allò de que no, és que només és una enquesta. No, no, no és una enquesta, són gent que està veient dia a dia, és això que diuen de l'evidència o lo evidente. No? Llavors sí que tenim l'evidència científica perquè és que ja la tenim, però és que a més tenim l'evidència de la gent que els està cuidant, o sigui, dels que veiem això que ens està passant. Superinteressant, no sé si l'heu vist, estic parlant com si tothom ho heu vist aquesta notícia de l'Associació de Guarderies Privades de Barcelona, no? Està superinteressant aquesta notícia, s'ha fet ressò tothom, us la recomano. O sigui, anunciaven això i també deien el que passava quan li recomanaven als pares que li traiessin les pantalles i li treien les pantalles. Sabeu què passava? Que començaven a parlar i començaven a relacionar-se. Sí? Impressionant, o sigui, elles t'ho diuen, vale? En primera persona. No el coneixíeu, de veritat? Sí? És que és important que ens fem una miqueta ressò d'aquestes coses, perquè són superimportants. Pantalles i desenvolupament. Nosaltres sabem que el desenvolupament s'ha de cuidar i cuidar el desenvolupament vol dir cuidar els hàbits també, no? Cuidar l'alimentació, cuidar el descans. Les pantalles estan associades directament amb una vida, òbviament, no? Sedentària, no? No, és que està la Wii, sí, clar, no? Sí? Les pantalles, tot el temps que una persona està en una pantalla està fent vida sedentària, però no només això, sinó que depèn de com que estiguis posat, depèn de quins continguts, també està relacionat amb l'obesitat, un dels grans problemes que tenim avui dia amb els petits. Mireu això, el 60% dels nanos se'n van a dormir amb el mòbil. Sabeu el que passa això, no? Els dorments sentinelles aquests, no? Que no estan ni dormint, que estan tot el dia ja com amb la inquietud. No, és que ell ho posa en modo avió, és que només es necessita per fer de despertador. Mireu aquesta gràfica d'aquí, ho dic perquè després sortirà. Quan és això? 2%, 7%? El 90% dels nanos estan de 2 a 3 hores. El 50% més de 5 hores. Ho dic una miqueta perquè ho tingueu al cap connectats, d'acord? Quan una persona està aquí, no està a un altre costat. Sí? Si jo estic aquí, no allà. Sí? Això de la multitarea, una de les altres coses que s'han acabat com venguent. No, és que fa multitarea, perdona, un ratolí té que fer multitarea, perquè té que sortir, té que buscar alguna persona, no? Amb alguna ratolina amb la que relaciona-se, té que mirar que no hi hagi un depredador que se'l mengi i té que buscar menjar. Això, però les persones no. Si hem fet algun avanç ha estat precisament en la focalització. Després els entrenem a fer mindfulness, clar, perquè no poden centrar l'atenció. Spitzer. Com s'aprèn? Aprenem fent servir el cap. Aquest és el procés d'aprenentatge. Els neurocientífics estan superpreocupats perquè a nivell de la pedagogia no sé com s'ho fan. Jo estic una miqueta emprenyat amb els pedagogs, una miqueta només, no molt, però bueno, després a veure si m'explico. Però els neurocientífics sempre han manegat un terme que és la reserva cognitiva. Això és un terme que no sé si us sona algú, però que és una miqueta més estrany, que és que volia dir, sabeu això que va fer com una fiebre de la neuroimatge i que deia, ostres, ara amb la neuroimatge, ara que podem veure les estructures cerebrals, ho sabrem tots. Però el que sabíem és que veiem cervells que estaven fet un colador i la persona estava funcionant. I nosaltres dèiem, ostres, però si és que el cervell està com clarament danyat, com pot ser que sigui funcionant, que continuï funcionant aquesta persona? I es parla del concepte de la reserva cognitiva. Vol dir que tot allò que jo aprenc, que jo poso en funcionament amb les primeres etapes de la vida, amb la infantesa i amb l'adolescència, em perdura i em protegeix de la demència pròpia de l'edat, però també de l'Alzheimer. O sigui, és una espècie com de reserva que vindria a ser, jo entenc, com això del calci, no? Que fins que tot el calci, tu necessites prendre calci durant una època, però hi ha un moment sensible que ja deixa i ja després ja pots menjar calci que ja no et fa aquest efecte, no? Pues seria com aquesta reserva cognitiva. Aquest home et diu una cosa molt interessant, que potser ens confon una miqueta. Això és una eina fantàstica de treball. I això ho diu ell, perquè tots aquests estudis us fa per això, i us ho dic jo. Nosaltres hem contactat per aquest mitjà i mireu la presentació que us estic fent. I jo a tots aquests articles accedeixo per això. És una eina de treball impressionant. I ell et diu de treball, però no d'aprenentatge. Perquè la majoria d'eines de treball interrompeixen l'aprenentatge. Per què? Perquè l'aprenentatge té que veure amb allò que diuen els pedagogs, amb que això sí que estic d'acord, en no ajudar al que no necessita ajuda. Llavors, si ho pots fer tu, som-hi, intenta-ho. Jo t'ajudaré, no? Aquesta cosa
desenvolupament del desarrollo pròximo, són el de Vygotsky, no? O sigui, no ajudar la persona. Facilitar el procés d'aprenentatge és interrompre el procés d'aprenentatge. Nosaltres, si li donem menjar triturat a un nen, menjarà molt millor, sempre. Però li cauran les dents. Sí? I el cervell, a la reserva cognitiva, no s'omple com una ampolla d'estímuls. S'omple fent-lo treballar. Sí? Molt interessant. Què ens diu la UNESCO? El 2015 vam dir que potser ens havíem equivocat perquè la incorporació de la tecnologia i dels mòbils a les escoles sembla que no estaven donant bons resultats, sinó que estaven donant resultats dolents, i que es diuen ara. Bueno, això el 2015, teníem la sospita, i ara què veiem? Veiem el contrari, que és el mateix, que és que quan prohibim els mòbils a les aules, el rendiment puja. De la UNESCO. Això ho teniu a l'informe. És un extracte de l'informe. No ho teniu al resum. Vale? Però és molt interessant. Sí? Llavors, nosaltres ara mateix, tot això que us diré i les coses que no són tan agradables, que tenen que veure a l'exposició de la violència, són respostes que hem tingut, tot i que no ens hem fet una pregunta fonamental. Perquè la pregunta era: per què donar-li això tan poderós amb els nostres nens? Aquesta no s'ha fet. No s'ha fet. Que no ens fem una pregunta no impedeix que en tinguem respostes. Sí? I les respostes són aquestes. Això és el que estem una miqueta recollint per no fer aquesta pregunta. Perquè de vegades com que sembla com que fas una proposta de protecció i dius: no, home, per què li has de treure? No, però si la pregunta és per què li has de posar, no? Per què li has de posar una eina tan poderosa amb un nano que potser pren mal. Tornem, prepandèmia, una reducció de l'atenció, de la concentració, de la paciència. Vale. Tot això són efectes que nosaltres veiem de l'ús de les pantalles. Però això, el que diu després, és gairebé intolerable. O sigui, és que això és una cosa com de mirar-nos nosaltres mateix al mirall i dir: però què estem fent? No, és que tenim que disminuir l'extensió de les novel·les perquè, clar, com que els fem menys capaços de parar atenció, doncs li posem encara la vida una miqueta més fàcil. No? O de l'extensió dels textos. No, és que ara, clar, és que ara no aguanten, no llegeixen tant, no? I ho donem com per fet, o sigui, com una cosa ja assumida. Però escolta, però si no llegeixen, si no poden mantenir aquesta atenció, llavors tenim un problema. No tenim que continuar posant una miqueta la vida més fàcil amb el que li estem fent, perquè del que es tracta és de que això es posi al servei de la persona, no de que la persona es posi al servei d'això. I si això perjudica a la persona, doncs li traiem, perquè la idea era que la tecnologia ens ajudi a viure millor, ens ajudi amb allò humà, però que no que ens prengui l'humà. Vale? En les relacions familiars, com intercedeix les tecnologies amb la relació, o les pantalles amb les relacions familiars? És un element competitiu directament. O sigui, aquestes imatges, cap família és així, perdoneu, però és que Google et pren l'autoestima fins i tot quan fas recerca per buscar, o sigui, no? Perquè ja t'imagines el que farà Instagram amb els joves, o sigui, no? Perquè, ostres, sos feliç o no? Miro Instagram, clar, acabo destrossat, però és que també busques fotos de família i també dius: ostres, merda, tio, i que estic fent malament, no? Perquè, clar, aquestes famílies, no? Però bueno, és que no he trobat unes altres. Volia posar fotos de la meva, però clar, es mouen massa, em tiren algú pel cap, fan mueques, o sigui que no. Però bueno, aquestes tenim. La qüestió, tota aquesta part que teniu aquí, a la dreta vostra, o sigui, vosaltres podeu imaginar que això pugui ser una cosa que pugui ser recomanable? O sigui, en un moment que jo perdo el meu fill de la capacitat visual, que jo perdo el meu fill del contacte, que jo deixo de col·laborar amb el meu fill, això pot tenir alguna de... Perquè clar, perquè jo ja he acabat tots aquests processos, però tota la informació que treu el meu fill de mi en aquests moments, tota aquesta informació tan important, escolta, és que això són importants, són coses nostres. No estan tant de temps amb nosaltres. Primer, quan són molt petits, dormen molt. O sigui que no tenim tant temps de vigília. Després estan moltes hores a l'escola. Tenim una estona per passar amb ells. I ells, si han tocat pantalles, ja no, perquè de vegades ens diuen a nosaltres que són com una espècie com de pares irresponsables o això és culpa dels pares, que llavors li posen les pantalles i no són responsables. Escolta, no hi ha més res més atractiu que això. O sigui, ells no poden deixar això. Nosaltres com a pare, home, fes-li una proposta que sigui més atractiva que això
que hi ha tota una indústria al darrere allà fent-ho espectacular i que si em descuido jo i faig el que ells em recomanen que em posi amb ell, acabo allà enganxat com ell, no? O sigui, com haig de posar amb aquest límit? Això és una cosa que, clar, que conforme anem una miqueta avançant amb l'evolució no és tan important, però el joint attention aquest, això del bebè d'11 mesos, un any, que comença a dir al pare, no? Mira l'atenció al pare i li comença com a convidar a veure el món i a explorar el món, i el pare fa el mateix amb el nano, no? Això sí que és ciència també. Hi ha estudis fets de com interromp o com el malestar que pateix un nen d'un any quan té una interrupció d'una persona amb el seu moment de joc amb el seu pare o quan té una interrupció tecnològica. Quan té una interrupció d'una persona amb el moment de joc té un malestar, però com que hi ha una persona en la que també mira i és també partícip i entén el que passa, bueno, s'alleuja més ràpidament. Quan la interrupció és això, o sigui, el malestar és molt gran i això ja no és lo evident, és l'evidència que també ho recolza. Tenim des de la filosofia, no? El que us diuen, la comunicació a través del telèfon intel·ligent és una comunicació descorporitzada, sense visió de l'altre. La comunitat té una dimensió física i per la manca de corporeitat la comunicació digital debilita la comunitat. No estem connectats quan estem amb una pantalla. Estem connectats quan estem amb l'altre, quan connectem amb una mirada, quan connectem una mà amb una altra mà, quan participem junts. Aquí estem connectats, perquè fins i tot això, o sigui, el relat ens l'han robat, les paraules ens l'han robat. La gent que està intentant conscienciar d'aquesta problemàtica no li queda més remei que dir desconnexió, o sigui, que feia com a la part negativa. Sí? Aquesta imatge és horrible i horrorosa, senzillament. O sigui, i te la venen com que és la nova forma que es relacionen ells. Doncs escolta, és que aquesta forma nova que es relacionen ells es perden tot, perquè la comunicació no verbal és el 90% de la comunicació. Si un amic li diu al seu amic que li ha passat alguna cosa molt bo, té que veure com el seu amic fa ganyotes, fa uns esforços allà, no sé quantos, i després li diu, m'alegro per tu. Però aquesta part primera de que jo tinc que gestionar també això tan humà que és m'alegro per tu, però, ostres, que no m'ha passat a mi, això tinc que veure. I necessito veure aquesta reacció, perquè llavors quan la tinc jo a mi mateix no pensaré que sóc una mala persona, que sóc dolent, pensaré que són emocions normals del meu dia a dia. Sí? Aquesta foto és una barbaritat i te la venen com la nova forma de relacionar-se entre ells. Sabeu què passa quan els hi traiem els mòbils? Amb els adolescents? Bueno, vale, però sí, perdó, sí, és veritat, no? Però què els hi passa? No saben parlar. Es queden sols, es destrueixen, es queden molt tristos, es queden molt... Vaig un moment aquí i així fent un paro. Al pati hi ha hagut pocs anys, però n'hi ha hagut alguns anys que hem deixat de tenir el mòbil. I els nens van quedar molt més quiets. Des del punt de vista de la vigilància eren patis molt tranquils, no? Perquè tenies els alumnes molt entretinguts, no? I havies de fer poca feina, podríem dir, no? Però també eren patis molt tristos, no? Al final els alumnes tampoc observaven el seu entorn, no relacionaven entre ells, no parlaven entre ells, no? L'efecte, no? Sí. Quan vam dir, no pot ser això, perquè volem promoure la interacció, doncs el pati s'ha tornat actiu. I actiu vol dir moltes coses, vol dir que estan jugant a tenis taula, a futbol, a voleibol, a vegades jocs de taula, que estan parlant entre ells, que estan conversant, que estan passejant, fins i tot que hi ha conflictes, perquè també passa, no? Quan hi ha molta canalla junta doncs pot haver-hi conflictes, no? Però, diguéssim, s'ha com renormalitzat. Sí, res. No passa res. Que la vida brota. Que la vida s'obre camí. Que a ells no els hi passa res. Aquest director és un heroi i tenim molts directors que són un heroi perquè ens han permès tenir aquestes dades. Igual que aquestes dones que cuiden, que vetgen per als nanos petits, que ens ho han dit el que passa, ara tenim experiències del que passa quan ells se'ls hi treu el mòbil. Res. Que comença la vida. Sí? Perquè ens han venut això, de que l'amistat és això i la connexió i moltíssim, moltíssim. No, aquesta és una estratègia d'un animal per
combatre els seus depredadors. I vol dir que quan tens molts alhora que són iguals exactament, doncs el depredador no sap ni on anar i no tens cap. Sí? Llavors això de que estan connectats en tant, mai han hagut tants sentiments de soledat, mai han estat tan tristos, perquè el que sí que sabem és que el que fa especial amb un nen o amb un altre és el temps que li dediquem, el temps que passem junts. Llavors aquelles cases tan avorrides que teníem abans, que tu deies, ostres, és que sóc tímid i em costa molt sortir al carrer, però és que això és insuportable. Amb aquests papes allà, no sé quantos, aquesta casa tan... faig l'esforç i surto. I surts i amb qui crides? Pues el teu veí. I el teu veí com és? Pues idiota, com tu. Però no passa res, no? Perquè estàs allà, perquè és l'idiota i està allà, i llavors comences a estar amb ell i dius, ostres, calla, que porto amb aquest idiota 3 o 4 mesos junts i és que me l'estimo molt. O sigui, es pot estimar amb un idiota, no? Perquè això són els vincles, no? I, ostres, i tots aquests dubtes que tinc jo de si seré idiota, que segurament que encerto i que sóc idiota, doncs tampoc passa res, perquè algú em pot estimar, no? I faig aquests lligams i aquests vincles, sí? Fixeu-vos el que diu Harvard, un estudi, 70 anys de seguiment per estudiar la felicitat. Mireu la conclusió. És que es gastem la pasta de veritat, O sigui, la clau de la felicitat són les relacions. Vale, Harvard, gràcies. No? Bueno, igual sí, perquè ho necessitem recordar, perquè se'ns oblida. Vale? Elements de protectors, elements de salut. Fixeu-vos, 2 aspectes. La supervisió parental, conèixer on és el teu fill i amb qui. Aquests 2 elements. Només aquests. Aquests 2 elements són elements protectors per als problemes sexuals, de drogues, de conflictes amb els altres, de tot. Un element protector a l'adolescència, saber on és el meu fill i amb qui. Només amb això. Imagineu-vos, ja enteneu que això és una cosa més americana i tal, i que ells ho operativitzen tot molt, però 2 elements, perquè si jo sé o sigui, si més o menys, o sigui, perquè em pot enganyar, vull dir, està amb el seu amic i tal, però això és un element de protecció. Quan nosaltres tenim un nano aquí, pot estar a l'habitació o pot estar fins i tot al sofà, però és que no sabem ni en qui ni on està. Sí? L'escola, la supervisió a l'escola, que l'escola vegi, que el nano pensi que l'escola està implicada amb el seu èxit. Aquesta paraula no m'agrada molt, però torna a ser americà, no? Que senti que estan implicats amb el seu procés de poder-lo ajudar quan tenen alguna dificultat o alguna situació. L'escola mai ha estat el problema. L'escola sempre ha estat la solució. Superimportant que no es posin a barallar a l'escola amb els pares i amb els pediatres. Vale? Fixeu-vos quins són els elements que tenen a veure amb la protecció de tot tipus de problemàtiques amb l'adolescència. Els de sempre. Si els podem fer. Aquesta és la realitat que tenim. Com ha evolucionat el malestar amb tota aquesta digitalització que hem tingut. Tenim que les noies, perquè una altra notícia com de sempre, com molt trista, qui pren mal sobretot? Les noies. Sempre us toca el rebre. No sé com ho fem, però sempre us toca el rebre. Sí? Hem arribat que el 50% del 2021, 57% de les noies dels Estats Units verbalitzen sentiments profuns de tristesa i desesperança. 57%. Sí, és que això no és el de sempre, no és la pèrdua de qualitat de vida pròpia de l'adolescència, que sí que hi és i que ja la reconeixem i que ja l'entomem. És que això està agafant unes dimensions que no tenen sentit. Vale? Aquesta és d'ideació de mort. Vale? Mireu el que feien les dades aquí de la UNICEF. Un altre informe que us recomano que mireu només resultats i metodologia, que no entreu a les recomanacions ni a les conclusions. Vale? Però mireu el que parlen. El 15% dels adolescents presenta uns símptomes greus o moderadament greus de depressió. El 15%. Però mireu el que diuen. El 70%, perquè només el 30% diuen que no. El 70% com a mínim tenen aquests sentiments de malestar. Què ens diuen? Ens diuen, aquella prèvia era la foto, ens diuen que això està directament relacionat amb les pantalles. I sí, i tenim evidències. I que com ho fa? Ho fa afectant els processos, els hàbits, els processos que, perquè si un no descansa, no aprèn i no està bé, amb la son, ni ho veig. Ho veieu vosaltres bé? Sí? Amb l'assetjament que es troben a les xarxes, amb
la disminució de l'autoestima per tota aquesta comparativa continuada d'aquests ideals inalcançables, vale? Tots aquests s'acaben vinculant amb la depressió, i ja ho sabem. Estudis superinteressants que et vinculen directament l'ús de pantalles amb el malestar dels adolescents, directament, i ho fan per dues vies, per les conseqüències directes de l'exposició, que ja les sabem tots, i per la disminució del temps dedicats a les activitats protectores. A les activitats protectores vol dir activitats que jo pugui fer pel meu benestar, però quan som més petits, i quan som més petits, per aquelles activitats en les que puc desenvolupar aquests aprenentatges d'eines que necessitaré per afrontar la vida futura. Aquest grup s'han barallat una barbaritat, i és superinteressant, perquè aquests deien que això estava relacionat amb les pantalles, i la gent que estudia i que intenta com estar una miqueta a favor del lobbies de les pantalles no fa esforços per dir no, és que això és bo, amb això, i està demostrat. Dediquen les seves forces a criticar els estudis. Sí? I llavors et diuen, el grup d'Orban et diu, sí, és veritat que hi ha alguna de relació, però tampoc és tant l'impacte, o sigui, no és tant perquè tot és multicausal a la vida, i efectivament tot és multicausal a la vida. No? El càncer el provoca el tabac? Això diuen, no? Però només el tabac? No, perquè jo conec gent que no fuma que té càncer, i conec gent que fuma que no té càncer. Però el tabac provoca càncer? Sí, ja està. No, és que no és la causa única, no, ni falta que fa, però la tenim identificada i sabem que està relacionada amb això. Clar que no acabarem amb el patiment i amb el malestar dels nanos, amb les pantalles, però amb tot aquest increment segurament sí. Què et deien el d'Orben? No és tant. Fixeu-vos, això ho diríeu qualsevol de vosaltres i nosaltres també, però de vegades la gent es fica en un laboratori, no? I comença ja en un despatx d'alguna universitat i sembla que perd una miqueta el focus. Llavors aquest li diu a aquest, escolta, per què no ho separes per sexe i a veure si així tens uns resultats una miqueta més? I què van trobar? Pues que les noies i els nois comencen a patir aquestes problemàtiques de forma diferent, perquè les noies creixen o fan el procés maduratiu abans que els nois. Algun secret per a algú que està aquí? Perquè em podia haver trucat no com a perfil de psicòleg clínic, sinó com a pare. Escolta, qui desenvolupament? Pues les noies. No? Quina és la primera? Les noies, i després els nois. Llavors, clar, absorbia que l'afectació màxima de les noies estava abans que la dels nois. Quan s'agafava tot junt, un absorbia l'altre. Molt interessant aquest estudi. Jo només parlo i treballo amb nanos de 18 anys. I a partir d'aquí, per sota dels 18 anys, i a partir d'aquí ja sempre dic el mateix, ja s'espavilaran o ja ens espavilarem els altres. Però per la gent que s'encarrega dels grans, mireu el que passa als 19 anys, un altre cop, una davallada molt important, i ho estem veient i m'ho estan dient la gent de la universitat, m'estan dient, escolta, que els nanos de 19 i 20 anys s'ho estan passant també molt malament, sí? Reflectit aquí també, Algú passa també en aquest moment, i això relacionat amb les pantalles, perquè aquest és un estudi de com les pantalles afecten el benestar dels nostres menors. Aquest informe és fantàstic. Agafa a nois d'entre 18 i 24 anys i explora com és la seva situació en quant a salut. En salut en molts àmbits. I ho relaciona amb l'edat d'adquisició del primer dispositiu mòbil, ja sigui una tablet o un mòbil, del dispositiu lliure. Impressionant les dades. Com sempre a les noies us afecta molt més, però és molt interessant, ja ho veureu. O sigui, tot això que va pujant és quan més tard li dones el telèfon mòbil al teu fill, major benestar té. Però menys ideació d'amor també. Sí? Molt interessant, us ho deixo aquí. Us he dit que us deixaré aquesta presentació perquè la tingueu? No? Vale, doncs... Menys ideació de mort. La ideació de mort està relacionada amb el moment en què tenen accés al primer telèfon mòbil. Això ja sabem per què, ja ho anirem mirant, perquè es van buidant d'eines per afrontar la pròpia vida i després perquè et sotmeten a un nivell de violència que després entrarem, que ja heu vist que ve ara. Superinteressant aquest informe, perquè us ho mireu. I entrem en l'apartat una miqueta més desagradable de tot. O sigui, mai han estat tan exposats a uns nivells de violència com ara. Mai. O sigui, no és això de generació de cristal, de no sé quantos, no. Mai han estat exposats a tanta violència com ara. Mai.
Això és una part, no és la paternitat, però això és una part de la paternitat. Aquesta pel·lícula és una espècie com d'apologia de la paternitat. Què vol dir això? Escolta, un nano angoixat, espantat, superat per la situació d'estrès que hi ha al seu voltant, no aprèn, no és desenvolupament, no pot dormir, no pot... Això, o sigui, aquesta pel·lícula de dir, escolta fill, tu ets tan petit que no pots ni entendre tot el que està passant. Llavors, jo et faig una miqueta la vida, bueno, doncs això, no? Vindran els reis, totes aquestes coses que ells són molt crèduls i s'ho creuen. L'adolescència, o sigui, la infància i fins i tot una miqueta l'adolescència té que veure també amb poder generar un escenari amb els que ells tinguin que afrontar situacions amb la que posin la seva autoestima, amb la que es posin a prova ells, però sobretot també que no tinguin que anar assumint coses que no els hi toca. Sí? Llavors, si jo tinc una situació econòmica a casa molt complicada, el millor que puc fer és plorar amb la meva dona a la cuina i protegir els meus nens d'aquesta part. No els estàs enganyant, ells no poden fer res, no poden posar-se a treballar, no poden... Això és una cosa que ens toca a nosaltres. Llavors, protegir els nanos en la part que ens toca és una obligació nostra, perquè ells necessiten anar assumint cada cop més un repte més elevat, però sempre dintre del que puguin ells assumir. Un nen no és un adult tonto, ni un adolescent tampoc és un adult tonto. Són persones en procés de desenvolupament. Un adolescent de 15 anys, quan fa una prova de coeficient intel·lectual, no es compara amb gent de 24 anys. Es compara amb els seus iguals, per mirar a veure si té més habilitats o menys habilitats. Perquè amb 24 anys quedaria mal parat. Sí? Reconèixer que la infantesa i l'adolescència són processos de canvi en què encara la persona no està amb totes les eines que té que afrontar amb l'edat adulta, no és una falta de respecte cap a ells. És el contrari, és mostrar respecte, és saber en el moment en el que estan. Com actua tota l'exposició a la violència que tenen amb aquests dispositius a partir d'edats molt primerenques? Amb un procés de desensibilització. Això està passant fins i tot amb l'edat adulta, això està passant fins i tot amb el teletreball. Les empreses estan molt preocupades perquè estan veient una falta d'empatia i de cohesió amb els grups, perquè al final jo m'ho estic mirant tot com una miqueta com des de la barrera. L'efecte imitador de la conducta suïcida, l'efecte imitador, escolta, nosaltres fem el que veiem. Llavors, hi ha una part de que el que jo veig que es fa és el que entenc que es pot fer, i llavors això ho faig per bo i per dolent. Llavors aquí estava tota la part aquesta de fer una miqueta de transmetre amb l'exemple. Vale? Coneixeu aquesta sèrie? La de... Sí? Coneixeu que a Lliçà es van quedar sense taulells? Sí? Coneixeu que van començar a obrir no sé quants jugadors nous a les plataformes de joc online d'escacs? O sigui, no eren adolescents sols. O sigui, fins i tot els adults també. O sigui, sí que hi ha una conducta imitativa, sí que nosaltres fem el que vam, o sí que som sensibles a el que ens posen davant. Algú és jugador d'escacs aquí? Tu? Fas joc online de vegades? Quina apertura fa la gent? Sobretot. Vale, escolta. Vale, no, volia dir, perquè jo era també assidu i des de la sèrie aquesta vaig veure que la gent començava a fer, perquè això de Queen's Gambit és que és una obertura, i era una obertura que no es feia tan servir, i ara és que te la tenies que preparar, perquè és que, o sigui, la gent començava a fer, no és que jugava a escacs, sinó que és que feia aquesta apertura, l'apertura que feia la protagonista, sí? O sigui, que de vegades és que som així. Llavors els nens encara més, sí? Sí que fem el que nosaltres veiem, vale? Tornem a lo de la... No es tracta de fer una protecció absoluta dels nanos. Sí? No es tracta de protegir-los amb ells. Fixeu-vos el que diu amb aquest home que suposo que el coneixeu, Boris Cyrulnik, el de la resiliència, el que s'encarrega una miqueta d'estudiar tots els processos aquests de resiliència als nanos, quan les condicions educatives protegeixen els nens de tot perill, els estan privant alhora del plaer de vincular-se amb aquells que els protegeixen. No ens fa por el conflicte dels nanos. Amb aquesta escola que li van treure els mòbils als nanos i van veure com incrementava el conflicte, no es van preocupar. Per què? Perquè és un conflicte visible. És un conflicte amb el que nosaltres podem acompanyar o ajudar.
és un conflicte amb el que nosaltres podem intervindre, és un conflicte amb el que ells poden negar. Escolta, et van arraconar allà i et vas cagar. No. Ho pots negar. Ara no. Ara fan aquests moments d'humiliació i els pengen. I a més, és que no hi ha lloc segur. O sigui, perquè és que tot això del ciberbullying, que és una situació que hem assumit també com a normal, escolta, si hi ha ciberbullying, hi ha altres nanos patint ciberbullying, però és que és tan fàcil com... No? No és que aquest nano li ha fotut un tret amb aquell i l'ha matat. Té 8 anys. Ostres, on està la gent que no ha vigilat aquesta arma? Perquè la responsabilitat no és del nen. I fan unes crueldats que és normal que les facin perquè encara no tenen desenvolupada l'empatia com haurien de tenir-la. El conflicte no es preocupa el conflicte aquest amb el que no podem nosaltres ni intervenir ni acompanyar, perquè van començant a pujar d'escalada i arriben a llocs que són impressionants. No tenim por del conflicte. Franz Wald ens parla del conflicte que hi ha entre els primats, no? El primatòleg aquest. Em dius que el conflicte no és dolent del tot. Quan para de pagar-li un germà gran al seu germà petit? Quan s'hi torna? El petit s'hi torna i el gran diu: hòstia, això fa mal. Ostres, això que porto 3 anys jo fent, en realitat fa mal. Ostres, ja està, s'ha acabat. No? Pacte de pau. Sí? Llavors aquest primatòleg deia no, és que aquest conflicte, o sigui, el que fa és que els ajuda a tenir com aquesta empatia, aquests jocs com una miqueta com mig violents, entenem en el joc violent, que no passi de... però que aquesta el que fa és que permet regular-se a l'adult després quan té que estar amb les seves criatures, perquè agafa una informació. Llavors aquests jocs que fan els nens com una miqueta, que semblen com violents, de vegades no són i no ens preocupen tant, sempre que puguem una miqueta acompanyar i veure quan això ha passat ja a un altre nivell. Aquest home el coneixeu, Sí, Lluís Ballester, sociòleg que explora i que estudia el comportament sexual relacionat amb les pantalles. Mireu el que ens diu. Una relació sexual té que tenir 3 principis bàsics. Un vincle segur, un consens de pràctica i un plaer compartit. I fixeu-vos com descriu el seu article. Nueva pornografia i desconnexió empàtica. Això és el que verdaderament està passant. Una desconnexió, no una connexió, una desconnexió. Diu coses molt dures d'assumir. Les agressions sexuals als menors imiten el que veuen al porno. Relaciona directament el que tenim ara. Si vosaltres parleu amb la fiscalia o amb els psicòlegs que tenen a la fiscalia de les violències que hi ha d'assetjament sexual entre menors, és una barbaritat. De l'any passat amb aquest han pujat un 40%, més el que havien pujat ja abans. Això és una cosa que no es donava. Quan nosaltres veiem amb un nano que feia comportaments sexuals inadequats amb una altra nena, nosaltres ens preocupàvem per la nena. Però sabeu per què ens preocupàvem també, no? Perquè ho ha fet. Per què? Perquè normalment identificaven situacions d'abusos sexuals que probablement estaven a l'entorn familiar, perquè el nano que fa això està reproduint algú que veu. Hem perdut aquesta capacitat, perquè ara estan fent autèntiques barbaritats, i això no ho diu el Lluís Ballester perquè s'ho estigui inventant, ni és una espècie com de tecnòfob. Això és el que veiem cada dia en la pràctica clínica diària. Veiem a nanos de la pròpia família fent barbaritats perquè estan imitant el porno. 2 víctimes, allà no hi ha agressors, nanos que es portaven bé, nens, perquè ell diu que els nens accedeixen al porno, que no ho diu això, ho diu bé, als 8 anys, el 20% dels nanos, però ens diu alguna més greu encara, els nens no accedeixen al porno, el porno accedeix amb ells, perquè compren els dominis que utilitzen ells per parlar entre ells, per posar-li al porno, o sigui, els van a buscar. Nosaltres obrim una porta als nostres nens, no obrim una porta als nostres nens perquè vagin al món. No, obrim una porta al món perquè tinguin accés als nostres nens. Això és superlleig. O sigui, els pederastes estan d'enhorabona. Mai han tingut tanta oportunitat i tanta facilitat per accedir a nens. I és una aberració. I ens ho diu el Ballester i no és cap tecnòfog ni res. Ho veiem tothom a la pràctica clínica diària. La naturalització de les pràctiques violentes del porno augmenta les possibilitats dels menors de ser víctimes d'agressions sexuals. Sabeu per què mira el porno als nois? Per excitar-se. Sabeu per què miren el porno les noies? Diuen, la majoria, ja en parlem. Per
mirar què s'espera d'elles. Perquè quan parlem de l'educació sexual, de si s'ha de fer abans, de si s'ha després, de si s'ha de fer... No, però si és que ens han borrat. De moltes coses ens han borrat. Ens han borrat de l'educació dels nostres nanos, ens han borrat de la transmissió de valors, ens han borrat de la capacitat d'educar els nostres nanos en sexualitat de la forma que nosaltres considerem més adient, perquè ja ens els eduquen. Això què vol dir? Vol dir que les noies, quan miren això, són més proclius a acceptar pràctiques que són directament, o sigui, d'exposar-se a situacions de violència, però elles... Jo parlava, com us deia ara mateix, parlava l'altre dia amb la referent d'abusos sexuals de la Fiscalia de Pamplona. Vam fer un sopar i em deia, tu què penses que passa amb una noia que de 13 anys que ella accedeix a posar-se amb aquest tipus de pràctiques? Que ella accedeix. Què penseu? Però com penseu que acaba? Destrossada. Destrossada. Això el que ho fa i que s'acostuma i tal, i cada cop té més capacitat de poder incrementar i de poder ser més cruel perquè no té la capacitat d'empàtica amb l'altre, aquest tira pel dret. Però la que està exposada en una situació de violència, no et pensis que com que ella ho ha decidit o ella s'ha exposat o ella ha accedit es queda tan tranquil·la. No, acaba destrossada. I acaba destrossada perquè a més té la culpa de dir és que jo m'he posat amb això, és que jo he acceptat, o sigui, perquè a sobre s'assuma que se sent culpable, com si hagués estat decisió d'ella. Perquè després tot això ens diuen no, és que són les decisions dels adolescents, són les decisions dels pares, sou vosaltres els que sou els culpables. Nosaltres no, nosaltres protegem els nostres i ja està. Sí? La meva especialitat, el suïcidi, directament relacionat amb el suïcidi. El suïcidi està relacionat amb l'exposició a les pantalles. Fixeu-vos, estudis fets aquí, ¿vale? Un ús desadaptatiu o patològic d'internet. Aquest estudi és de 2017. Sabeu el que es considerava un ús patològic d'internet? 3 hores. Llavors deien, escolta, ficarem el DSM-4, igual que vam fer la màxima cura de gent quan van treure l'homosexualitat del manual diagnòstic, que es va curar tothom, la gent deia, no, doncs això serà una malaltia si la persona està més de 3 hores. Ara he sentit a dir, menys mal que no van ficar, si no ara tothom estaríem malalts. 3 hores. Era patològic. Com està relacionat amb altre tipus de violència també que té a veure amb com un és violent a si mateix, amb el trastorn de la conducta alimentària, tots aquests que han incrementat tant des de l'exposició. Amb les dones de 24 a 34 anys només els genera un desig d'aprimar-se. Però entre 14 i 24 et porta a la patologia. Ho saben. Quan s'ha de començar a fumar? Amb 13 anys. Si no comences a fumar amb 13 anys, amb 21 anys has perdut el client per tota la vida. Sí? Ho saben. No passa res, ja sabem que l'adolescència és un moment de vulnerabilitat. Ho sabem els altres. Per això no tenen conseqüències penals fins als 14 anys, per això no els deixem decidir que no vagin a l'escola, sí? Perquè ho sabem. Quina és la realitat que ens hem trobat amb aquesta exposició? Informació de l'informe ANAR. Sí? Conducta suïcida i conducta autolesiva en els últims anys. Han tret l'informe d'aquest any. Què penseu que ha passat? Que continua pujant. Sí? Primera causa, ¿vale? I aquí n'hi entro, ¿vale? Perquè vull parlar ja amb vosaltres. ¿Vale? Entrem en allò dels mentiders. Això són la gràfica de la mortalitat de trànsit amb els últims 20 anys. Fa 20 anys moríem 6.000 persones per accidents de trànsit i ara moren 1.000. No estan contents, Ells veuen amb això de 0 morts per accident de trànsit, No estan contents. Però si fem coses, passen coses. Ús de tabac. L'ús de tabac entre els adolescents i l'ús de l'exposició dels adolescents a l'ús de tabac. També, quan fem coses, aconseguim coses. No podem fer res més atractiu que això. Són molt millors que nosaltres. No hi ha cap activitat que sigui més que els agradi més als adolescents que això. I potser tampoc nosaltres, no ho sé. Però com que els adults tampoc és que m'interessen molt, si poden escollir,
sempre acaben en la pantalla. Fixeu-vos, la primera elecció sempre són pantalles. Què veieu aquí? Eines. I què diu l'associació del rifle? No és la cosa, és l'uso. No, ja. No serà la cosa i serà l'uso. Però aquí no tenim la cosa i no tenim matances a les escoles. I vosaltres que teniu la cosa, doncs teniu matances a les escoles. No? Hi ha eines molt útils que als nostres nanos no els hi donem. Aquestes són eines passives, que elles per si mateixes no fan res. Aquestes no són eines passives. Aquí darrere hi ha tota una sèrie de gent que vol que estiguis aquí. Hi ha gent que em diu que li surt un avís del Facebook, tu fa 7 anys, i et surt una foto tu amb el teu nen petit, tan emotiva, però què dius? Però, i això per què m'ho envia ara? No? Per entrar. O sigui que aquí hi ha una cosa activa de que volen que estiguem allà. Jo vull acabar molt ràpid. Vale, sí, una altra cosa de les que ens diuen. Pobrets els pobres. Que tinguin també equitat digital, no? Que tinguin també, no? Que sí, que molt bé. Que els pobres, a sobre també, que no sigui que a la gent de molt alt nivell adquisitiu que faci una miqueta tonto als seus fills i que els pobres estiguin protegits i llavors, sí? Directament, inversament proporcional al nivell socioeconòmic. Directament, més accés i més hores de pantalla quan menys nivell socioeconòmic hi ha. I al màxim on hi ha de tot, els que dominen el món, els de les tecnològiques, zero exposició a pantalla als seus fills. Zero. Els que us generen aquests continguts, Saps què diuen ells, no? No li doneu aquesta merda als vostres fills. Què feu? Sou uns irresponsables. Jo no li dono als meus. Això ens diuen. Quines eines tenim? Doncs no sé. No sé quines eines tenim. Però als Estats Units ja estan farts. Sí? I 41 estats els han dit que no, que ja es denuncien perquè això ja té que anar a tribunals, perquè és que no hi ha dret a el que estan fent. Fa molt de temps, 2017, una sentència d'una mort per suïcidi directament relacionada amb Princeless i amb... O sigui, tenim alguna cosa, suposo que de marge legislatiu. Però escolteu, fins que no ens ajudin, fins que no hi hagi legislació, no val allò de que no serà tan dolent si no està prohibit. O sigui, tindrem que nosaltres posar-nos mans a l'obra. No per res, perquè després ells arribaran, però sempre arriben tard. El tabac no era dolent des que es va prohibir, el tabac era dolent des que es va crear, però van suar tinta per poder prohibir el tabac. Jo crec que arribarà, estic absolutament convençut, però de moment ens toca fer nosaltres feina. 4 conclusions ràpides. La digitalització és una eina de treball adulta i posaré aquí excel·lent. La infància i l'adolescència empobreix a la persona, deteriora el seu desenvolupament i l'aprenentatge, segresta la persona, deteriora les relacions interpersonals i amb si mateix, deteriora el benestar i la salut mental i promou la violència i la victimització. La comercialització del temps de les persones, comercialització de la vida quotidiana, sí? A la infància i a l'adolescència la descondició digital és l'única forma d'estar realment connectat. La tindreu, Consells. Privar l'accés als nostres menors a través de les tecnologies digitals. Fixeu-vos que no sé si ho dic bé, però privar l'accés als nostres menors. No, als nostres menors no li prohibim res. No està prohibit que un nen vagi a comprar alcohol. No està prohibit. Sí? Arriba a la tenda, escolta, vull una ampolla de whisky. Ostres, doncs truco a la policia i ara et denuncio. No està prohibit que el nen vulgui comprar l'alcohol. Està prohibit vendre-li l'alcohol. Sí? La prohibició és a fora. Prohibit tocar als nostres nens. No ens ajudeu, gràcies. Ja els eduquem nosaltres. Gràcies a les tecnològiques, sí, no, és que això és pedagògic, sí, gràcies. Ja m'apanyo, ja m'espavilo jo amb el procés d'educació. Després, quan siguem grans, ja que entrin. No donar la batalla per perduda, fomentar la participació presencial com a potenciador del desenvolupament important, ni tan sols xerrar, o sigui, participar, o sigui, que podem fomentar la participació dels nostres nanos amb altres nanos. No necessitem ni que tinguin una espècie com de procés intern molt clar del que els està passant. Si són capaços de dir el que els estan passant, tenen mitja feina feta. Però no fa falta ni tan sols saber el que m'està passant. El que necessito és estar amb l'altre. Facilitar els recursos adequats als adults, legislatiu, no ha arribat encara però arribarà. Ignorar les recomanacions de les guies actuals, només resultats i metodologia, superimportant. A les recomanacions i a les conclusions ja fiquen la mà, no? Això de jo te lo apanyo, doncs el mateix. Cap smartphone abans dels 16 anys, amb estrictes controls parentals als 16 anys. No em tireu els petits que us he vist per aquí, res al cap, que us tinc controlat,
que sempre dic que això és per pares i quan us he vist dic que aquesta gent em començarà a tirar pedres o alguna cosa. Vale? Cap pantalla durant la interacció amb els nostres menors, especialment abans dels 8 anys. Importantíssim, als 8 anys passen coses diferents. Als 8 anys la persona ja adquireix una gestió emocional. Als 8 anys els nens comencen a entendre què és això de la mort. Hi ha un canvi important als 8 anys i que té a veure amb aquests elements. Si és possible que fins a llavors no hi hagi interrupció amb la nostra interacció amb ells, seria fantàstic. I aquí parlo dels mòbils dels pares. Això són estudis ja previs. Una televisió encesa a casa disminueix la qualitat de la interacció pare-fills. Si hi ha dibuixos, perquè el fill està allà. Si hi ha un debat superinteressant polític, perquè tu estàs allà com amb mitja atenció. I fa molt mal. Jo no sé a vosaltres com us senta quan esteu en un restaurant asseguts i la persona que l'estàs interlocutant, pum, agafa el mòbil. A mi em dona una punçada que no vegis. El vostre fill multiplicada. Multiplicada. Gràcies. I ara ve la part divertida, la que volem des del principi. Moltes gràcies, doncs. I, com sempre, doncs, se sent bé? Sembla que no, No se sent, Se sent... A veure, se sent això? No, Ara sí? Bé. Doncs bé, com ja hem dit abans i el conferenciant també ens ha recordat que és una part que el motiva especialment, oi? Doncs obrim, també com és habitual als nostres actes, un torn de paraules, tenim encara un cert temps, perquè cadascú pugui preguntar, intervenir, opinar, discrepar, el que li sembli sobre el tema plantejat en l'acte d'avui. Com que hi ha força gent a la sala, us agrairia perquè seguir un cert ordre i perquè tothom qui vulgui pugui intervenir i participar, que aixequeu la mà, sisplau. Jo intentaré, si veieu que no ho veig, m'ho recordeu, feu gestos i seguiríem un ordre d'intervencions. Comencem, doncs, el torn de paraules. La primera és allà, la segona, espera un moment. Prenc nota, doncs. 1, 2... tu ja tens el micro ja? 2, doncs 1, 2, 3, sí. Comencem les primeres, doncs. Digues. Jo tinc un fill de 7 anys, a l'escola utilitzen l'aplicació Innovamat per aprendre matemàtiques. Jo li veig una sèrie d'avantatges, però també veig que són pantalles. És aquest... per desconeixement, és a dir, i també veig que està aprenent matemàtiques, perquè he après matemàtiques utilitzant aquesta aplicació, però clar, és a dir, llavors hi ha la contradicció des que està aprenent una pantalla i té 7 anys, i és aquest, clar, no sé com s'han de marcar, és a dir, al final això és educació, però com a pare jo no sé si puc estar content o no si puc estar content amb aquesta eina d'aprenentatge. Sí, jo el que et diria és que aprendrà matemàtiques també, igualment sense, no? A mi també em passa el mateix. A mi ara ja no, i a més m'han dit que el BabyMath no només té alguna de pantalla, però el que sí és que la meva filla venia a casa i em deia, escolta, que no he fet els deures de mates, dic, com que no les ha fet? No, perquè són via la tablet, dic, ja, però és que no tens tablet. I, bueno, ja, però és que els tinc que fer. Bueno, doncs no els pots fer. Llavors tornava a l'escola sense els deures fets. I ara ve amb un quadern i llavors els fa. I està aprenent amb un quadern també a fer BabyMath. Perquè si jo li poso una tableta a casa, doncs, a lo millor en aquell moment i que jo pugui, però clar, si no em dona cap benefici sobre el que ja teníem, perquè hi ha coses tan sorprenents com que, a veure si vosaltres ho pugueu entendre això, perquè a mi em costa, però nosaltres diem, és que són vells perquè tinc que imprimir els documents, no? Soc gran perquè imprimeixo els documents. I resulta que està comprovat que no és que siguis gran, és que hi ha major comprensió lectora
amb el mateix PDF quan el tens imprès que quan el tens a la pantalla. I això està comprovat amb edat escolar. I jo no sé si m'ajudeu vosaltres a entendre què passa amb això. També hi ha la part d'aquella que deien, i això ja fa 20 anys, desapareixerà el llibre en paper, perquè ha arribat el llibre aquest a l'e-book, no? Escolta, doncs no, és que no ha arribat més enllà del 20%, perquè algú té la part física, la part manipulativa, la part que jo pugui entrar. Llavors, jo què et diria? Home, no fa falta que tu posis a lo que va a l'escola. L'escola ja prendrà les seves pròpies decisions. Però el que sí que demano, jo el que sí que demanaria a la gent als pedagògics seria que quan ells diguin que una cosa és pedagògica, que ho hagi demostrat. Que ho hagi demostrat i que ens hagi demostrat que és una miqueta millor ni que sigui o ni que sigui igual que l'altre. Perquè, clar, amb una pantalla tenim tots aquests problemes que nosaltres hem comentat, però també tenim que és un element de distracció. I això de jugar al gato i el raton per a veure si està amb aquesta pantalla oberta o està amb una altra o està amb un... No? Quan amb un paper això ho tens resolt, perquè en algun moment no sé per què hem pensat que el major enemic de l'aprenentatge, que és la distracció, pot ser un aliat. No, és que la distracció és un enemic de l'aprenentatge. I ja està. No? Llavors, no, és que està fent els deures mentre que estàs sentint el no sé quantos, xerrant amb les amigues i no sé què, no sé quantos. Bueno, doncs estarà fent de tot menys els deures. I a més és que perds fins i tot tu l'incentiu. No? L'incentiu d'abans que tu deies, quan acabis de fer els deures et deixo no sé què. No? Llavors tu et focalitzes, fas els deures i després fas el no sé què. Clar, si t'ho posa a l'escola, doncs no ho sé, què hem de dir? Res, però el que sí que et dic és que el teu fill també aprendria mates sense la pantalla, que de vegades si això només es transforma en això perquè un full i un paper no té riscos associats i les pantalles sembla que sí, no sabria dir-te. Jo estic demanant una miqueta d'explicacions també al Departament d'Educació i tal, de dir, escolta, però això ho heu posat, no? Però per què li heu posat? No? Perquè la pregunta és, per què em poso? No, perquè aprengui mates, ja, però és que no aprenen mates. Bueno, sí, aprenen mates, bueno, llavors, no? Perquè a més sembla que és que no, o sigui, que és que no estan aprenent, o sigui, que els està perjudicant en l'aprenentatge. Gràcies. Sí, bé. Ara era allà. Hola. Bé, la meva pregunta és, com a pare has arribat a la conclusió que la millor solució per combatre el tema que estem parlant és treure directament els mòbils als teus fills. Això dir-ho és molt fàcil. Fer-ho, jo no sé ni per on començar, i després hi ha la segona part que és com quedarà la meva filla si és l'única que no té mòbil en el seu entorn. Quines possibilitats de relació social li queden? La pregunta són dues. Una, com ho has fet? Com has gestionat això amb els teus fills? O sigui, un cop estàs emmerdat, com fer un reset total? Perquè aquí veig que no hi ha grisos. Vull dir, és sí o no. I la segona és això. Després, com gestiono jo o la meva filla la relació amb el seu entorn? Res més. Et contesto a les dues. Si llegeixes el llibre aquell i si estàs en la realitat que jo tinc, és molt fàcil. Perquè estàs tan espantat de lo que li estàs fent, o sigui, estàs tan espantat de lo que estàs fent que és molt fàcil. O sigui, que li treus de cop. Perquè jo li posava per alguna tan xorra, com xorra ho dic ara, però per mi és molt important l'anglès. I és molt important l'anglès perquè no el tinc. I llavors penso, ostres, la meva carrera professional milloraria amb l'anglès, que els meus fills tinguin l'oportunitat d'aprendre anglès. I a lo millor, si senten Paw Patrol, doncs fan una miqueta d'oïda amb aquesta xorrada. O sigui, amb aquesta xorrada jo posava la meva filla davant del Paw Patrol en comptes d'estar jugant amb ella. I no tenim tant temps. Sí? Llavors, treure les pantalles. A mi m'ha estat molt fàcil, perquè m'ha passat el mateix que a les escoles, que és que no ha passat res. És que als Estats Units, a Nova York, ja fa 2 o 3 anys, va sortir al New York Times una notícia superinteressant. Deia, les escoles de Nova York, que van ser les primeres impulsores en la digitalització, han demanat perdó als pares i als seus alumnes i els han dit,
perdoneu, nois, ens vam equivocar i ho han tret. I la notícia continuava. I als nens no els hi ha importat. És que quan tu treus això, el teu fill no es queda allà en un racó, pensit. Ell continua la vida i continua fent-se propostes. Llavors, jo el que he vist ha estat que els meus fills fan coses i quan em diuen, escolta, pare, m'avorreixo buscant la vida, i en 2 minuts sabeu què ha passat? Pues que se l'ha buscat. Però és que se l'ha buscat. És que vam anar l'altre dia a sopar a casa d'uns amics i el seu fill, podem veure una pel·li? I jo allà tal, dic, no. Saps aquestes coses que no es poden fer, perquè si una mare, un fill li parla a la meva mare, tu no et pots... No? I la mare allà com vist tal, bueno, com aquest és un radical xenòfob, avui ho passarem. Diu, bueno, vale, pues no. Després li va dir, sabeu el que va passar? Una escena fantàstica dels 6 nens allà jugant entre ells i fent-se propostes. Clar, aquestes que t'apuntes i tu dius, ja t'ho vaig dir. Perquè ells, clar, la primera opció sempre és aquesta, però és que si no tenen aquesta opció, la vida s'obre camí. La segona, que no la vull esquivar, i si fossin porros, la meva filla està en un entorn que tots fumen porros. Tots els seus amics. I ara què faig? Perquè, clar, pobreta, es quedarà sola. O li compro uns porros, perquè sigui guai amb els amics. No, és que no ho he dit de broma, perquè vaig a la proposta, perquè sí que sé el que faria el que faríeu tots. Saps el que fem amb ells? Intentar garantir que tinguin altres escenaris amb els que sí que es puguin vincular. Llavors diria, per què no anem al grup de teatre? Per què no anem al, no sé què, al club de pàdel? Perquè intentaria, quan jo veig que la meva filla està anant pel pedregar per la influència aquesta, doncs què faig? Una proposta, una oferta. Com es feia la proposta aquesta per acabar, per intentar rescatar la gent de les bandes latines? Com ho feien? Posaven el nano en altres ambients que es relacionaven de forma diferent i que podien gaudir d'allò. Llavors tu li faràs a la teva filla propostes perquè pugui tenir. Això una. Segon, és molt difícil que només sigui la teva filla la que estigui sense mòbil. Molt difícil. Per què? Perquè sí que és molt difícil fer una proposta jo, de fer una espècie com de sacrifici, jo em posaré allà i el meu fill em matarà perquè clar, sóc l'últim de... Però això com es fa? Fem una AFA, fem una reunió dels pares, diem, escolta fills, mireu el que està dient la UNESCO, mireu el que estan dient els informes actuals, mireu el que estan fent als Estats Units, mireu el que fa la gent que desenvolupa aquesta feina, voleu dir que no ens ho rumiem? Perquè jo totes les iniciatives aquestes que he vist, les he vist de pares. Llavors, sols no estem. Us ho dic de debò. O sigui, ells fan el Mente Sami i veus allà l'anunci del no sé què, Mente Sami de Madrid, amb uns actors, amb un desplegament de força, que la gent que estem preocupats i conscienciats amb això ens sentim molt petits. Però és que són moltíssims pares molt preocupats. Només tens que parlar amb la teva escola, a veure si tots estan a perugues. Que els canvis socials els fem la minoria. Sempre, una minoria conscient. I normalment ni tan sols coincidim, perquè tu agafes una lluita. La meva lluita quina és? La prevenció del suïcidi de l'adolescent. Aquesta és la meva lluita. Què m'ha passat? Que això m'ho ha fet impossible d'abastar. Nosaltres ateníem al nostre hospital 250 adolescents per conducta suïcida i estem atenent avui a 1.000 el 2021 i 1.000 el 2022. S'ha multiplicat per 4 i jo estic amb ells cada dia xerrant amb ells. Llavors, quan jo vaig dir, escolta, aquesta preocupació jo la tinc que abordar, vaig començar a mirar el que ja ha publicat i vaig veure que això no ve de res i no arriba a l'adolescència, sinó que allò ve de més abans, doncs el meu incentiu per treure les pantalles va estar immediat. Què et proposaria amb la segona? Això, jo crec que ni tan sols amb la teva classe serà ella l'única. Ni tan sols. No es queden soles. Escolteu, els nanos quan fan això per connectar acaben destrossats. Hi ha nanos que tenen dificultats d'interacció social i quan estan allà dins això s'incrementa per molt perquè això afecta al més vulnerable. Perden rendiment acadèmic sobretot els que tenen dificultats de rendiment acadèmic. Sobretot aquells que necessitarien tenir més capacitat de concentració. Allò que es feia que no hi hagi una distracció, però que hi ha nanos que se'ls porta una mosca.
És que pas no... Llavors això amb aquests els afecta més que als altres. Però dubto molt que sigueu sols. Com que hi hagi 3 o 4 famílies, en teniu prou per començar a fer com un canvi. Però jo no cauria amb això. Això és pressió social. Pressió social dels nois a nosaltres. És que tothom ho té, menys jo, tothom ho té, menys jo. Som idiotes o què? No tenim nosaltres pressió social també? Perquè la meva escola, afortunadament, els pares de 5è de l'any passat, quan sortien a fora, al parc que hi ha a fora, és que això era una cosa molt estranya. Nanos d'11-12 anys, tots allà amuntegats a sobre de les pantalles. No els va agradar, va dir, escolta, fem un pacte entre pares, cap mòbil. I entre els pares, i fins i tot es miraven com malament el pare que sí que li donava. Escolta, al pati o fora del pati semblava jo a córrer, a bategar, a jugar. Sí que podem fer alguna cosa. Jo crec que no estem sols, però si encara que ho estem, busquem alternatives. Hi ha gent als parcs jugant. Les activitats extraescolars estan plenes de nanos sense la pantalla, plenes. Les vinculacions amb els clubs, hi ha coses que sí que les podem fer. No us quedareu sols i no estem sols, superimportant això. T'he contestat o no? Sí? Mutejat, no toqueu aquí sota. Sí, s'ha tocat, està mutejat. Hola, que en relació a la seva exposició, com a proposta de millora i com a acció, no és tant prohibir el tema dels dispositius digitals als menors, sinó als adults, perquè si els adults publiquen i van publicant, no té cap mena de sentit i a més és contradictori el fet de prohibir o restringir l'accés a determinats serveis. I a més hi ha una eina força poderosa que fa més de 20 anys que funciona, que és la protecció de dades. Per què no la fem servir? Anant eliminant tot el contingut a tot arreu, webs, xarxes socials. Aquí som uns quants i més tenint en compte que entre el públic hi ha menors d'edat. Jo et contesto molt ràpid. Bé, nosaltres hi ha una cosa que ajuda amb la llibertat d'expressió. Sí? Llavors jo amb la meva dona tinc coartada la llibertat d'expressió. Quan? Quan hi ha roba estesa. Si hi ha roba estesa, jo no puc parlar de tot. I això ho assumim tots, perquè jo crec que fins i tot hi ha un horari protegit a les televisions. Sí? Jo no em posaré a dir-li a la gent el que té que posar, el que no té que posar, el que té que fer, el que no té que fer. La nostra obligació és protegir amb els nostres nanos en el moment amb el que estan. Llavors, insisteixo, no prohibim res als nostres nanos, prohibim que tota aquesta gent accedeixi a ells, perquè estan intentant com transmetre uns valors determinats, estan intentant fer com col·lectius d'aquests que van una miqueta fent un proselitisme que és molt dubtós en quant a l'ètica o el que jo voldria amb el meu fill. O sigui, nosaltres tenim famílies que són clarament amb una sensibilitat molt d'esquerres, molt antimasclista i tenen el fill dient-li, mare, tu no pots conduir, que és això, que no sé quantos, que el feminisme... O sigui, un nano de 13 anys exposat amb aquests continguts d'aquests que nosaltres diríem un cafre, però ells potser no tenen el criteri de saber si això és un cafre o no és un cafre, jo crec que és una forma que nosaltres en el món adult ja ens manegarem com nosaltres puguem. No és cert que no té sentit que els adults fem coses i que els protegim amb ells. Tu pots beure alcohol i no li pots donar alcohol al teu fill. Llavors jo vaig a un restaurant i m'agafo una cervesa i si el meu fill em diu vull una altra, jo li dic, doncs no pots. Digues. Ja, imagina't. Sí. No, perdó. Llavors no t'ha entès res, o sigui, que l'adult exposa als seus menors. Ja, és que són més idiotes.
Això ja no... Sí, perdó, Ho he entès malament, pensava que era com que, no? Com que la protecció, no. Però si nosaltres el que volem protegir amb ells de tot allò de merda que hi ha, perquè en algun moment té que ve. Llavors, la protecció de lo que us deia, això és contra la llibertat d'expressió, vale, però amb els nostres petits és protecció, clarament. Però clar, això que tu dius, sí, és veritat que... Sí, no t'ho sé dir. Hola? Sí, funciona. Moltes gràcies per tot, està molt interessant. Em dedico a les tecnologies informàtiques i seré pare d'aquí uns mesos i aquest és un tema que em preocupa molt. I com tots els pares, suposo, abans i durant i tal, volem fer-lo millor que ningú. I per nosaltres és molt important el dir fins quan no pot tenir aquesta pantalla. Si no arribem a fer-lo perfecte, a ser l'objectiu de pare perfecte de que fins als 17, 18 o 21 anys no tinguin un telèfon, o els casos dels pares que ja tenen aquest telèfon i tindran tantíssima por de com se'm posarà el nen contra mi si se'l trec. També una cosa que hem d'aprendre, i crec que la responsabilitat és nostra, és que crec que no sabem fer servir bé les eines que tenim. Aquestes eines ens han vingut massa ràpid, encara nosaltres no les dominem i estem portant una generació nova que està creixent amb unes eines que ni nosaltres, que l'hauríem d'ensenyar a fer-les servir, les sabem fer servir. No sé si m'estic explicant. Perfectament. Llavors, i en tot el tema de la pornografia, del sexe, aquesta violència, aquest porn, aquest cine, sí que hi ha tècnicament una sèrie d'eines molt potents sobre la protecció del menor, del control parental, d'aquesta protecció de a què pot accedir-hi, cases d'apostes, pornografia, violència, tot aquest contingut, i queda bastant protegit, inclús que donen report als pares o un control directe al pare de què està fent, què està veient. No dic que sigui correcte, perquè pensem que el millor és mantenir aïllat el nen el més possible d'aquesta influència. Però en el cas que ja lo donem per perdut perquè ens considerem mals pares i no hem pogut amb la pressió i li donem una pantalla, és molt important formar-nos i conèixer les eines que tenim, fins a on podem protegir i fins a on podem coartar que l'internet que accedeix als nostres fills per aquesta finestra sigui el més net possible. L'accés no és dels nostres fills a la pantalla, és de les pantalles dels nostres fills, perquè són els interessats en arribar amb ells, perquè amb ells no ho han demanat i no els hi passa res quan nosaltres els hi traiem. Una, dos, totes aquestes eines ens seran molt útils a partir d'entre els 16 i els 18, perquè la meva proposta seria fins als 18 res d'accés lliure. Llavors, entre els 16 i els 18, quan ells tenen un cert procés ja maduratiu que ha canviat una miqueta, llavors aquí potser sí que puc aspirar a que ell pugui tenir un cert control i un cert raonament. I fins i tot, si no, és imputable. O sigui que d'alguna forma ja ho sabrem. Tot el que té a veure amb la infància, nosaltres no som uns pares dolents, ni hem fallat amb la nostra paternitat. A nosaltres ens han dulcificat això i nosaltres pensem que el digital és màgic. És com si fos bo, ja, directament. Llavors, no són els pares que són uns pares dolents i inaprensius que, fixat el que han fet, li han donat cocaïna al seu fill. No sabíem que era cocaïna. Ens deien que al nostre fill que li posaven Baby Einstein seria més intel·ligent i en un moment tan perillós que, clar, com que el futur és tan incert, no sabem quin és el futur, no? Llavors, clar, no hi haurà feines i tots es quedaran fora, exceptuant alguns molt intel·ligents que tinguin Baby Einstein. I llavors tu li posaves Baby Einstein al teu fill perquè deies, ostres, jo amb això no tinc dubtes, però si el veí li està posant al seu fill i tindrà que competir amb la vida adulta amb el meu, li poso. I després Baby Einstein interrompeix els processos de desenvolupament dels nanos, però no passa res, perquè llavors ells paguen les indemnitzacions, li treuen el concepte educatiu a Baby Einstein i ho continuen comercialitzant. I tu si veus una comercialització que veus Baby Einstein, què se t'aboca al cap? Pues que serà una cosa que ajudarà al teu fill a ser més intel·ligent. I això és publicitat errònia, igual que quan es fiquen el light, igual que quan es donen un vàper. El vàper és l'estratègia que ha aconseguit la tabacalera o que ha fet la tabacalera per accedir al seu target, que són els 13 anys. I ells internament ho tenen així. Llavors, que tu et dediquis a les tecnologies a mi em sembla fantàstic, perquè a mi m'estàs ajudant increïblement a facilitar la meva vida, però no la dels nostres joves. Llavors, jo, quan veig una cosa que ja és un contaminant, no em queda més remei que treure-ho. Què puc fer? O sigui, trec el contaminant perquè és un contaminant. Llavors no miro a veure com ajudo al meu fill a que tingui criteri. Criteri? Però si per ser no pot tenir criteri, perquè encara no té edat de tenir criteri. Si un criteri té que jo li transmeto una determinada educació, jo i l'escola, la nostra comunitat, i a partir d'aquí té un criteri. I a partir d'aquest criteri compara amb l'altre criteri. Tenim una dificultat molt important ara, perquè parlem del pensament crític.
Vosaltres sabeu el que és el pensament crític? El pensament crític no té que veure amb que jo sigui crític amb el que em ve de fora i a contra del que jo penso. Això no és pensament crític, això és una defensa ja cognitiva que jo veig el que vull veure i això són sesgos cognitius que tenim tots. El pensament crític és criticar a tu mateix el que hi ha dins ja teu, perquè no saps com ha arribat allà dins. Tu no saps com ha arribat. Les meves creences d'on surten? D'on han arribat? Ostres, per què tinc ganes ara de prendre'm una Coca-Cola? Per què tinc ganes de... O per què penso que si no compro això la meva vida haurà acabat? Sí? Estan fent modificació conductual no per la seva originalitat que era ajudar a la gent a viure millor. L'estan fent perquè comprem coses. L'estan fent per accedir al teu fill perquè et digui papa, vull això. I tu això? I per què això? I per què no altra cosa? O per què això? Sí, és que vull això, vull això. Només per això. Llavors, jo et diria no donem la batalla per perduda. No els hi posem tan fàcil, no donem la batalla per perduda. Bueno, és que ja que fumen, bueno, pues que fumin mig cigarro, mig... Escolta, però si això és un contaminant que li donem nosaltres, és que jo fins i tot, fixeu-vos que no he parlat d'addicció. Jo no he parlat d'addicció a pantalles en cap moment, perquè un nen té que ser addicte als porros, o a l'alcohol, o a una substància prohibida que arriba amb aquesta substància de forma que no s'ha pogut posar límits per la policia, o sigui que no hi ha hagut forma, que ja ho hem intentat tot i fins ja ha arribat amb aquesta substància. Bueno, doncs llavors ho assumim i treballem amb aquesta addicció. Però una addicció amb una cosa que li dono jo, però és que gairebé que és un disbarat. Llavors no és que me munta un espectacle, és que jo veig que el meu fill se l'està menjant una pantalla i agafo la pantalla i surt per la finestra. I si el meu fill munta un cirio, truco al 112. O sigui, però jo estic veient com s'està matant davant meu. Davant meu. Nosaltres tenim adolescents que atenem nosaltres a les nostres consultes i em venen i em diuen no, és que està en un grup pro-suïcida. Un grup pro-suïcida? Però com que un grup pro-suïcida? Doncs ja ha fet una tentativa de suïcidi. O sigui, si es vol matar. Però com pot estar en un grup pro-suïcida? Sí, ho sé perquè he connectat tal. Però i què farem? Bueno, no, és que no li vull dir res perquè si no s'emprenyarà i potser fa una tentativa. Diu, ostres, ja, però és que la farà precisament perquè l'estan alentant a fer-la en el grup pro-suïcida. Sabeu quin nivell de satisfacció té un jove que pensa que la vida no val la pena amb un grup pro-suïcida? 100% de satisfacció. Estan encantats, se senten acompanyats, se senten identificats, se senten... Que no, que el criteri el tenim que donar nosaltres, que ja sabem que a ells els agraden coses que no els hi senta bé. A nosaltres també. Però nosaltres com a adults intentem esbrinar a veure què és allò que ens agrada molt i que no ens senta bé, intentem com controlar-ho, però els nostres petits els tenim que ajudar a nosaltres. No és que s'autoregulen sols, sí, donetes tots els dies. No, és que és sucre, no, doncs algú tindrà el sucre, bueno, li faltarà sucre, no, al final sí que li faltarà sucre perquè en tota aquesta ensucrada, però no tenen ells els criteris. Sí? No sé si t'he contestat, o sigui, és molt important que nosaltres podem ser honestos amb els nostres adolescents, o sigui, ens deia, el meu pare em deia, estàs en l'edat del pavo. Hòstia, i a mi em cabrejava, però què et provoca que et diguin que estàs en l'edat del pavo? Ganes de què? Ganes de ser gran. Ostres, desig de ser gran. Jo vull ser gran. Sí? Llavors, amb aquesta ofensa, vull ser gran. Però alhora també em protegeix. Perquè saps el que passa quan deia està en l'edat del pavo? Doncs que si fico la pota no passa res. Perquè com que estic a l'edat del pavo, no? I d'això es tracta. O sigui, que els nostres joves els tenim que escoltar, però no els hi podem fer cas. Pobrets. No, és que jo vull ser... És que tu vas dir que tu volies ser i què? Estava assajant, estava fent una proposta, perquè si m'has de prendre totalment en sèrio és que no parlaré, no et diré res més, perquè el que estic fent és un assaig del que voldré ser. I tu ja veus que està una miqueta com... Tu per què vols parlar amb el teu fill? Perquè vagi ensajant això. El desig. Escolteu, vosaltres sabeu què és el que mata el desig? Què mata el desig? La satisfacció. El major enemic del desig és la satisfacció. Si tu a una persona li satisfàs un desig, s'ha acabat el desig. S'ha acabat. Jo tinc una anècdota també del meu cosí. Escolta, va estar no sé quants, va comprar-se el seu primer cotxe, treballar en ell, no sé quants, va trigar com 4 anys, una bogeria. I tenia un germà molt més petit que ell.
Què va fer? Que quan el germà va complir 18 anys, ell havia fet un esforç sobrehumà perquè el seu germà tingués allò que ella havia desitjat tant. I el tio fa l'aniversari, fem la festa d'aniversari, surt a veure, tinc una sorpresa per tu. Ah, sí? Què? Té unes claus d'un cotxe. I un cotxe allà és baratat, però un cotxe allà. No? I li diu, ah, moltes gràcies. Tens una AT10? Que tinc que anar al centre? O sigui, i el tio estava destrossat, o sigui, que desagraït, però que és que aquest no era el teu desig. O sigui, aquest era el teu desig, no el seu. No? Llavors dius, no, és que abans teníem que esperar una setmana per veure el capítol de Goku. Però si era fantàstic. Era fantàstic, perquè aquest temps que tu estaves esperant estaves jugant i estaves desitjant, i quan arribava allò, arribaves allà, i què passarà, què passarà? Ostres, un altre cop, un altre capítol més pel Freezer aquest que no acaba de morir mai, o sigui, saps? O sigui, una altra setmana més. O sigui, que no passa res per desitjar, no passa res per desitjar. Els tenim buits de desig. A mi m'arriben sense desig de viure, perquè estan tips, perquè la paraula seria aquesta, estan tips. No és que els hi faltin estímuls, és que estan tips. I quan fan aquestes escalades de cada cop més i cada cop coses més aberrants, fan una intervenció a Alemanya molt més raonable que aquesta. Perquè aquí he vingut jo i us he fotut una xapa que no sé com heu aguantat. A Alemanya no fan això. Junten els pares, prohibeixen l'entrada dels nens i diuen, escolta, el que veureu aquí és el que els vostres fills estan veient a casa. I li posen totes les imatges del que estan veient realment els seus fills a casa. No funcionen els controls. No funcionen. I si no funcionen, fins que no siguin irrebatibles, no es poden ficar, perquè ens han dit, escolta, he fet un parc d'atraccions. És una bogeria, o sigui, allà surten destrossats, prenen mal tot, però no us preocupeu, que entrin, que em comprometo que en 5 anys serà segur. És la merda. Tu fes-me un parc segur i després convida els meus fills a entrar. Llavors, avui dia, totes aquestes coses cap a futur, vale, però no són la realitat del present. No són. Si algun dia tu dius, no, és que això és tan segur, proposta. No, és que necessito saber que necessito que em truqui. Dóna-li el 3010, el de la SERP. No? I que et truqui. Què passarà si li doneu el 3010 a un nano entre 12 i 16 anys? Que se'l deixa a casa, que se l'ha oblidat de carregar, que se l'ha oblidat de... És control, no el volen. No volen el control. Un nano de 13-14 anys no vol control parental. No vol que l'estiguin controlant. Per què se deixa el control parental? Perquè té aquí el vicio. Sí, aquest és l'incentiu. Perdó, eh? Sí, no. La meva passió és que estic emprenyant, no que no tinguis tu raó, que potser tens tu raó, eh? No. Perquè hi ha més paraules demanades. Ah, perdó. Si vols fer un aclariment breu o... Sí, simplement t'anava a dir que sí, que el que m'estàs dient és que els fills són responsabilitat nostra, per tant, si nosaltres diem no, és no. No hi ha negociació, no hi ha un punt mig. Bueno, si ja em poso psicòleg, et diria que li diguessis que sí. No? Perquè sempre els diem que sí. Perquè els nostres fills em diu, té 12 anys i diu, vull provar la cocaïna. I tu li dius, sí, fill, ja la provaràs quan siguis gran. No? És que vull anar a la discoteca. Que sí, home, que sí, que ja tindràs el teu temps d'anar a la discoteca. Llavors, sempre dic que sí, quan toqui. Vull conduir, que sí, home, que sí, que conduiràs quan et toqui. O sigui, no fa falta dir que no. Vale. Que els estem dient que sí, que els nanos tindran mòbil tots. Tots tindran mòbil, sota la meva proposta, als 16 anys, controlat, i després lliure als 18. O sigui, li dius que sí, però encara no. Sí, el tema són els 16 anys, el tema és que sigui gran, i que això és com el cotxe, el zero d'alcohol al volant. Perfecte, però i si no, aquestes eines són insuficients. Les que hi ha ara mateix, les que tenim a l'abast, però són molt importants si no arribem a aquest zero d'alcohol al volant. Perquè el que s'arriben a trobar aquests adolescents o preadolescents a internet és fastigós, fa molta por. No, i fastigós et sembla a tu i a mi, que no ho podem mirar. Però ells porten acostumant-se a aquest tipus de continguts i fins i tot els hi fa gràcia. I tu dius, com pot ser si jo no ho puc? Si aquesta intervenció d'Alemanya jo no la toleraria tampoc. I ells sí, perquè estan acostumats poquet a poquet amb aquestes barbaritats. Llavors jo crec que protegir-los seria molt interessant, ni que sigui per conservar la moralitat dels nostres petits. Hi ha algunes paraules més. Sí, allà, sisplau. Hola, sentiu?
Bueno, jo vull fer dues aportacions, una com a mare i una com a mestra de sisè de primària que soc, d'una escola pública. La primera com a mare vull compartir amb vosaltres que els meus fills no van tenir mòbil fins a quart d'ESO. Feien santatge emocional dia sí dia també, vam aguantar amb el meu marit i el que tenim molt clar a casa que és la família, a última hora som nosaltres que els mantenim. És que jo no t'ho vaig pas demanar que em tinguessis ja, però les normes són les de casa, per tant, si la veïna o el teu amic té mòbil, teníem l'escola a davant de casa, des del balcó de casa es veia la seva classe, per tant li vaig dir, no necessites el mòbil. Els vam comprar el mòbil quan van començar a anar a la discoteca o així una mica per més control. I érem els raros, érem els incompresos, és que mare, que això... Vam aguantar. Jo penso que sí que és veritat que si els hi dones t'estalvies moltes nits i moltes bronques, però educar no és fàcil, ningú ens n'ha ensenyat, però penso que hem de ser conseqüents amb la nostra manera de pensar i a casa seu tothom com li sembli. Tota la meva admiració per aquesta part, perquè no vull estar, tota la meva admiració. Llavors, precisament avui a l'escola estic a sisè de primària, he sortit emprenyada i ara també surto emprenyada, vull dir que avui porto dues... Però em reconforta molt tot el que ens has explicat perquè comparteixo molt bé amb tu i per això sóc aquí, perquè tenia ganes d'escoltar-te. Avui a l'escola, a sisè de primària, ha vingut la llevadora i els ha fet una xerrada de sexualitat. Per resumir, el que entenen els nens de 12 anys avui en dia de sexualitat és follar i fer mamades. És que em tremola el micro, O sigui, clar, ells... La llevadora un 10, els ha explicat superbé, els ha explicat que no només era això, que hi ha carinyo, que hi ha acarícies, que hi ha... I veuen 3 nens, han dit que ja utilitzaven la pornografia, molts d'altres jo crec que també, però que no han gosat dir-ho. I llavors, això, a part que cada dia es fa més difícil donar classes, ja que tenim un promig de 4-5 TDAHs per aula, i mai jo, amb 10 anys enrere, és a dir, de l'edat dels meus fills que en tenen 20 i 21 a ara, aquesta dècada ha fet molt mal, jo penso que és fruit de les noves tecnologies, perquè no poden estar quiets, és a dir, jo abans els nens m'escoltaven a la classe, donava el temari que havia de fer, però és que ara necessiten contínuament obrir, tancar l'estuig, agafen les assessores, tallen papers, hi ha una inquietud, és insuportable, vull dir que és molt dur treballar avui en dia i a més en una ciutat que hi ha molta diversitat de moltes cultures i deixant a part tot això. I llavors jo el que veig és que els d'aquí els estem fent tontos, que són molt més espavilats els que tenen menys recursos anant per la vida i són molt més llargs emocionalment, que jo prefereixo un nen més llarg emocionalment que no pas cognitivament que sigui una excel·lència, i que molt agraïda per la xerrada i més que res voler compartir això perquè és que realment és brutal. El que ens trobem a les aules és esgarrifós, vull dir que només això. Gràcies. Mireu, moltíssimes gràcies per aquesta aportació, perquè això és el que dèiem abans. O sigui, això és un forense. O sigui, això és una persona que ho va veient. Sabeu com són les relacions sexoafectives? Són una meravella. O sigui, és fantàstic tenir una relació sexoafectiva. I això és el que els estem prenent. Els estem prenent l'oportunitat de tenir-la. I és una pena, és una llàstima, perquè quan un nano comença a veure amb 8 anys pornografia, s'ha acabat la seva relació sexoafectiva. Nosaltres estem molt esparverats i molt impactats per tots els nanos i ara diré una part incòmoda al final i, per favor, a veure si no me l'agafeu molt malament, però la vull compartir amb vosaltres, perquè és realitat del dia a dia. Estem molt impactats amb les coses horribles que fan uns nanos amb altres nanos, o nens a nens per la influència de la pornografia. Però hi ha una altra realitat, i és que hi ha molta gent que s'està borrant directament de la part sexoafectiva, perquè quan veuen això, diuen, això és el que s'espera a mi? No passo per aquí, perquè queden impactats. Hi ha moltes noies, sobretot dic noies, que quan veuen el que s'espera d'elles, dic, amb criteri i amb raó, diuen, és que per aquí no passo. O sigui, per aquí no passo. I estan perdent
tenen menys relacions sexuals que mai. Que mai. Ja no et parlo ni de la qualitat. I hi ha noies que al final, insisteixo, aquesta part és molt delicada, el que vaig a dir ara, però agafeu-m'ho com... Intentem no fer... O destrosseu-me, el que vosaltres voleu. Però hi ha noies que acaben i se'n van a la seva nòvia, es fan una nòvia més tranquil·les i ni tan sols s'intimen. O sigui, ni tan sols s'intimen. Però com a part de que tu dius, escolta, si jo puc escollir la meva sexualitat amb tota llibertat, fantàstic, perquè d'alguna forma hi ha una llibertat. Si jo em veig portat a que la meva decisió estigui allà perquè aquests cafres no hi ha qui els aguanta i no entro amb ells, aquí estem parlant ja d'una altra cosa. Hi ha dues vies, l'accés de les barbaritats que es fan i de la gent que s'està quedant sense l'oportunitat de poder gaudir d'això, perquè amb el que s'ha convertit no hi ha forma. La educadora sexual malauradament no té res a fer. No té res a fer. Ho sento. No ens escolten a nosaltres. Sortirà el xulito de turno dient que no se posa condón i li enganya tant, dient-li que és esteril i tal. Hòstia. Són més atractius que nosaltres. És molt trist, És per emprenyar-se, però de vegades també t'entristeix una miqueta, O sigui, després t'emprenyes i llavors sí que pots cridar, però... En tot cas, ja, com que gairebé no queda temps, anem per l'última paraula, l'última intervenció. Merci. Aviam, és que no pararia de dir coses i de preguntar coses i de comentar i tal. Sobre això, jo també treballo amb... Tinc una consulta de psicoteràpia, sobretot venen joves. Quan van començar a venir joves i no adults, diguéssim, una de les coses que em va esfereir és com la violació estava completament normalitzada per part de les víctimes, per part de les noies que deien m'he despertat, estava mig borratxa, m'he despertat amb aquest tio i 2 mesos a sobre, no passa res, el cap de setmana que ve veuré el mateix i em fotré el mateix, perquè viu amb un nivell d'ansietat brutal, però és la cosa més normal. No, fa 15 anys que tinc ansietat, des dels 8, perdona, treballem l'ansietat, no passa res, no vull treballar l'ansietat perquè no passa res, ja visc amb ella, ara en tinc pocs d'atacs d'ansietat, ja, però no dorms, ja, però prens alcohol, ja, però és un constant. D'altra banda, un dia vaig descobrir el meu fill, que ara en té 17, en aquell moment en tenia 14, parlant amb un amic seu que tenia nòvia per telèfon, i jo el sentia des de la meva habitació i li deia: no, tio, però és que les coses no van així, la teva nòvia no és de la teva propietat, tu no li pots dir com ha de vestir, vosaltres heu de créixer junts, heu de tenir una relació que us faci feliços a tots dos, però no sou l'un de la propietat de l'altre, esteu per estar millor que sols i us heu de fer feliços. I jo pensava, que bien, saps allò? Que bé que descobreixo el meu fill donant aquests consells als seus amics. L'he pogut, d'alguna manera, he de dir, jo soc mare soltera i he tingut, gràcies a que vaig fer un càncer, quan ell tenia 4 anys, he pogut tenir una baixa molt llarga i estar al seu costat. I això m'ha permès ser-hi sempre. Sempre vol dir sempre per tot i només jo. He de reconèixer que un binomi, un fill, una mare, a nivell de logística és difícil, però a nivell d'educació és meravellós. És fantàstic, és fàcil, és estupendo, sí, pot ser, si tens la sort de ser-hi. A nivell de protecció del que tu deies, quan ell tenia 4 anys jo em vaig posar malalta i li vaig dir no, la mama té un càncer, que per ell és com si li diguessis taula, li era igual, i està malalta, però faré un tractament que em posarà més malalta, però serà per curar-me, així que cap problema. La protecció és molt a nivell emocional, no és tant el pensament o el concepte que tu passes, sinó com el transmet, quina és l'emoció. Si tu li transmets angoixa, ell tindrà angoixa, i si tu li transmets seguretat, és igual que li diguis estem a punt de l'hecatombe total i el món d'aquí 3 minuts desapareixerà. Ell dirà, vale, me'n vaig a jugar. En aquest sentit, per una banda, hem de donar-los aquest suport i per l'altra banda, també el que tu deies, anar-los exposant a les coses que poden assumir, perquè el que em trobo, tant amb els amics del meu fill com amb la gent que ve a la consulta, és una sobreprotecció tan brutal que al final la sobreprotecció és una forma de castració i és dir-los no,
tonto del cul, deixa'm a mi, que tu no saps, no pots, deixa'm a mi, que jo sóc capaç i tu no. I em trobo nanos de 20 anys que els seus pares no els deixen agafar un tren per anar a Barcelona. Així de greu. Llavors, ajustem-nos, no mirem des del nostre punt de vista d'adults, de la mateixa manera que em trobo amb gent que diu no, jo li he de treure el bolquer ara, que té 2 anys, perquè d'aquí un any, quan vagi a l'escola, no haurà de portar bolquer. Però és que per tu un any no és res, per un nen de 2 anys és una vida i mitja. Llavors, no mirem les coses des del nostre punt de vista d'adult. Intentem entendre que són processos dinàmics, que cada dia canvien, que el nostre nen d'avui no és el mateix que d'aquí 2 setmanes, que tot està en procés constantment. Mirem-los i quan els mirem veiem quines són les seves capacitats i deixem-los que volin el que puguin i sostenim-los des de sota. No els deixem. Jo quan el meu fill tenia 5 anys, la meva mare el deixava molt jugar a videojocs i al cap d'un any sortia dels videojocs tremolant, excitat com una mala cosa i li vaig dir, s'ha acabat, s'han acabat i es van acabar durant 4 anys. Va haver una protesta dels primers 2 vegades, s'ha acabat, s'ha acabat. I després ja va saber gestionar les coses d'una altra manera, però llavors no tenia la maduresa per fer-ho. Aleshores cada moment de la vida és diferent i la nostra responsabilitat és mirar-lo i veure'l i respondre en funció d'això. Merci. Moltes gràcies. Tota la raó. Tota la raó. Sí. Que de veritat que tenen recursos propis, que de veritat que els tenen. Vosaltres penseu que un jove de 14 anys no es masturbarà perquè no té accés al porno? No? No? El que passa és que pensarà amb la mestra, amb la companya, amb la mare de no sé qui, però que també tenen aquesta capacitat de buscar i de fer-se les seves fantasies, i aquestes coses que enriqueixen també el món de després, del que parlàvem del desig. Perquè jo amb aquests nanos que veia el poquet temps que vaig poder veure d'això de la generació en porno, no sé quantos, que el nano, no, és que m'excito, m'aposo tal i m'acorro ràpid. Però és que t'estan matant en tot. O sigui, en tot. O sigui, no hi ha ni desig, ni fantaseig, ni... O sigui, és que, la veritat, és que no, que sí, que s'hem de protegir, que tal, però el que tu dius, o sigui, que hi ha moments que no poden, però després sí que poden. Que no estem parlant d'una persona que estigui discapacitada, estem parlant d'una persona que està en procés de capacitació, de totes les capacitacions. Llavors tenim que anar com ajustant, només donant recolzament quan no poden. Però si no, ostres, que la vida s'obre camí. La vida ella sola. Hi havia una psicòloga, fins i tot dic el nom, Margarita Ibáñez, al meu hospital, que era fantàstica, o sigui, era una tal, i sempre recordo que sempre deia, escolta, si la paternitat, con que no los tuerzas, de vegades, con que no los tuerzas tienes bastante. O sigui, perquè de vegades estan allà, fan així, dius, ui, no, però... i tiren cap a dalt. O sigui, con que no los torzamos, no està per res. Això no és una banalització de res. Això no ho ha inventat, no ha inventat res del que estan parlant. Res. Ens ho ha complicat tot només. Un cop que traiem el contaminant, tindrem que afrontar lo de la vida. El ciberbullying, acabat de cop. Acabat de cop. S'ha acabat. Prohibit els mòbils, s'ha acabat el ciberbullying. El bullying no. El bullying tenim que seguir, és un repte. Sí? Els abusos sexuals disminuïts a no sé quantos i el ciberabús sexual s'ha acabat. Els abusos sexuals se tenen que treballar. Sí? El patiment d'un jove que no acaba d'encaixar, que no tal. L'hem de treballar. Sí? Però treballem el que necessitem treballar, no l'extra del contaminant. Molt bé. Doncs ja és l'hora de... Bé, doncs ja, ara sí que ja se'ns ha acabat el temps de que disposem. Ja veieu que el tema donaria per molta estona més, però ja no tot és... també tot té un límit en aquest sentit. Si algú vol més informació del Fòrum de Debats o d'altres entitats que organitzen aquestes jornades, o bé fer-se'n soci, pot emplenar les dades dels fulls, que no n'hi ha hagut per tothom, però aquests fulls que s'han repartit aquí a l'entrada. I així doncs podrem continuar fent més activitats
i de més tipus i potser més sovint. Si es vol adquirir, tal com he dit al principi, o fullejar el llibre del doctor Francisco Villar, l'últim, aquest que porta el mateix títol de la xerrada d'avui, de com les pantalles devoren els nostres fulls, també en podeu disposar allà a l'entrada. Dir-vos també que el proper acte del Fòrum de Debats està previst pel dia 17 de novembre en aquesta mateixa sala i a la mateixa hora que avui, i que portarà per títol Una altra mirada al transgenerisme i anirà a càrrec de Sandra Mercado, que és escriptora que ens parlarà de la seva experiència. I finalment, agrair doncs, la presència de tots els assistents a l'acte d'avui, evidentment, i molt especialment la presentadora també, que tenim aquí a la primera fila, i el doctor Francisco Villar, naturalment, per la seva magnífica exposició, tan amena i tan il·lustrativa en aquest sentit, que segur que ens ajudarà a pensar, a reflexionar, a conscienciar-nos sobre aquestes qüestions. Moltes gràcies per la seva presència. Moltes gràcies a vosaltres.